que esperem que sigui interessant, un tema molt actual i que ens toca molt a prop, perquè com que toca els edificis, els habitatges, doncs els hem de fer servir. I a més, és una necessitat, una cosa que fa relativament pocs anys i sobretot en aquestes latituds era impossible, i ara resulta que és factible. Que avui doncs ens presentaran les necessitats perquè és necessari i com és possible que es pugui fer això i doncs que ens ajudin, doncs que ajudem a fer-ho, a practicar-ho i a difondre doncs aquesta idea. Bé, doncs començarem pel Toni Solans. Marc. Ja conec un que es diu Toni i vulguis o no. D'acord, doncs et deixem la presentació. Primer començarà introduint el tema, que com molt bé ha dit el Joaquim, per què és necessari els edificis de consum quasi nul i com hem arribat fins aquí, i després continuaré jo. Sí? Val. Jo també? Va, sí. Sí. Perfecte. Doncs, de fet, la xerrada està subdividida en tres parts. Una primera, que és una radiografia breu d'on som. Val? La segona part la farà en Marc, que ens parlarà del marc legislatiu per poder resoldre aquest on som i molt i més, si no posem fre a determinades accions i actituds, no? I després hi haurà una tercera part, que serà molt breu, perquè clar, en aquests minuts que tenim doncs, es fa molt difícil, d'una petita pinzellada de quines podrien ser les estratègies en l'edificació per assumir aquest camí d'edificis de consum pràcticament zero. Però també vol dir un canvi de mentalitat a l'hora de projectar, que és important. Val, aleshores, fem aquestes primeres diapositives. Aquesta ens agrada ensenyar-la sempre perquè d'alguna manera mostra bastant fidelment del que som, no? com a civilització. És una fotografia que clar, estèticament és preciosa, però diguem-ne, està reflectint doncs, la nostra manera de ser. Aquest és el nivell de contaminació lumínica a nivell planetari i això, evidentment, al darrere té un consum energètic increïble de la nostra manera de viure. Després ho representem en una ciutat, Barcelona mateixa també, no? És a dir, quan fem aquests edificis tan d'icona, tan il·luminats, etcètera, etcètera, és a dir, tot i que les icones evidentment són necessàries, però diguem-ne que estan sumant-se, no? aquest consum energètic d'una manera, bueno, veient la imatge doncs, d'una escala excessiva, no? Aquesta segona diapositiva ens explica, ens tradueix a la primera imatge. La primera és la petjada, disculpeu, algunes diapositives són en castellà, no totes han pogut ser traduïdes, de fet són les que utilitzo per una classe de màster, i llavors bé, és el que he pogut fer. Ens estan explicant doncs, el que és la petjada ecològica, que és un terme, que és una unitat de mesura que ja ens reflecteix molt bé el que vol dir la nostra civilització. És a dir, la petjada ecològica és la quantitat d'hectàrees que necessitem per persona per poder resoldre les nostres necessitats, tant alimentàries, tant d'aigua potable, com per netejar els nostres residus, la producció de gasos d'efecte contaminant, també poder-los compensar, etc, etc. Què significa? Que doncs, actualment ara ens trobem que necessitem un planeta i mig per nosaltres. És a dir, el nostre ritme civilitzatori actualment doncs, requereix de mitja a nivell mundial aquest planeta i mig. Quan es va desbordar aquest equilibri entre la nostra civilització i el planeta Terra? Doncs aproximadament el 1973, 1974, que és la gràfica...
que és la gràfica de dalt de tot, quan hem superat la biocapacitat mundial. I aquest mapa d'aquí simplement el que està indicant és que mentre que el color verd són de països que ni tan sols necessiten un planeta, vull dir que en el seu ritme de vida és assumible, hi ha altres altres nacions en el planeta que necessiten quatre planetes. Passa. Aquesta tercera ens serveix per dir, dintre d'aquesta petjada ecològica, el vector energètic, quin paper juga? I aleshores, en aquests gràfics d'aquí baix, ens està dient que tant a nivell de petjada ecològica mundial, europea o espanyola, el factor energia és molt important. Aleshores, clar, nosaltres som tècnics, nosaltres dissenyem edificis i l'energia és un aspecte importantíssim que hauríem de tenir en compte. Llavors, un altre punt important és que voldríem introduir només a nivell de punt de partida, és que si a sobre que estem consumint una gran quantitat d'energia, la nostra civilització es troba en un punt que dintre de molt pocs anys aquelles energies no renovables que nosaltres disposàvem d'una manera molt, amb un preu molt raonable, deixarà de ser així. Aleshores, tant el gas, el petroli, l'urani, són energies que ara les hem disposat molt fàcilment, però tenen aquest punt que estan en crisi aquesta obtenció tan econòmica. Llavors, aquesta és una altra situació que volíem posar, són 7 diapositives de radiografia, que és, ens està dient la temperatura global que hi ha en els darrers anys, doncs ja quasi ha superat, estem arribant al grau i mig, no?, d'increment. Aquestes dues d'aquí ens estan dient que per primer cop, des de fa molt poquet, hem superat una quantitat de CO2 en l'atmosfera que mai s'havia vist, tal com indica la primera gràfica, mai s'havia vist en el planeta Terra, i per tant això segurament té unes conseqüències climàtiques brutals. I aquell allà és un altre mapa que diu la pèrdua d'oxigen dels mars. També és un altre factor importantíssim, perquè en el moment que els mars deixen de ser habitables, per nosaltres com ens pot tenir unes conseqüències alimentàries molt grosses també. I aquesta última, dintre d'aquesta introducció, és és una visió una mica catastrofista. Potser no hem d'arribar aquí, evidentment, però sí que és un avís d'una gent que el 1968 el Club de Roma va fer encarregar a l'Institut Massachusetts de Tecnologia de com aniria es desenvoluparia el nostre món, analitzant tota una sèrie de factors, des de les energies no renovables, des de la contaminació, des de la producció alimentària, des del nivell de demogràfic, etc. Llavors, són tota una sèrie de corbes que ens van indicant que al llarg del segle passat tots aquests factors han anat incrementant, però hi arriba un moment determinat que aquests factors poden arribar a baixar i d'una forma molt dràstica. Situen que aquest moment de crisi podia trobar-se en el 2030. És a dir, quan entre canvi climàtic, crisi de la biodiversitat, crisi energètica, es conjuminen tots aquests aspectes, aleshores pot arribar un moment que el nostre sistema habitual, com l'hem viscut, es posi en una crisi molt important. Llavors, ara a partir d'aquí, nosaltres, clar, som tècnics i hem de plantejar una mica què és el que podem fer nosaltres com a arquitectes. I això és en aquest llistat, és una mica també per radiografiar quins són els impactes ambientals que té l'arquitectura sobre el fet de ser construïble. L'energia consumeix un 40% del nivell mundial de consum energètic, l'edificació consumeix el 40%, l'aigua al voltant del 17%, els residus que generem són d'una magnitud molt grossa, no? Els recursos naturals també, les emissions de CO2 som responsables de més o menys d'un terç més o menys a nivell mundial, i després tots aquests factors que hem esmentat abans tenen un gran impacte sobre la biodiversitat. Per tant, aquesta és una radiografia molt breu que volíem fer per dir, hem arribat fins aquí, i aleshores des d'un punt de vista institucional què és el que estem fent per intentar donar-li una solució, que és en Marc que ens ho explicarà. A partir de la
Ah, sí. A partir de la segona, de finals del segle passat, uns científics americans comencen a investigar sobre el forat de la capa d'ozó i sobre el comportament dels gasos hivernacles. Llavors això fa que a partir d'aquest moment es comencin a fer convencions i reunions a nivell internacional, doncs, per fixar uns acords internacionals en vigor i en funció d'uns tractats que puguin fixar aquests objectius d'aquests límits sobretot per disminuir el forat de la capa d'ozó i per no continuar reduint aquestes emissions. Llavors, des del 1985 fins al 1997, doncs, hi ha dos tractats molt importants. Un és el de la cimera de Montreal, que pues fixa uns límits d'emissió dels gasos de CFC, que són els gasos que fan el forat de la capa d'ozó, i després el de la cimera de Rio, que ja s'imposen uns límits d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. En el protocol de Kyoto es fixen aquests límits per primera vegada en la història de la humanitat, d'aquests límits d'emissions. I llavors, a nivell europeu es desencadena una maquinària de directives europees i el 2007 es fixa una estratègia europea amb l'objectiu de reduir aquestes emissions de gas d'efecte hivernacle, coneguda com la famosa estratègia del 20-20-20, que el que pretén és una reducció dels gasos d'efecte hivernacle amb un 20%, una contribució d'energies renovables amb un 20% i un estalvi del consum energètic en un 20%. Llavors també hi ha l'acord de París, que en aquesta mateixa línia intenta fixar que si durant els 100 últims anys s'ha pogut comprovar a través d'aquests estudis científics que la temperatura del planeta ha pujat entre 1,5 graus i 2 o 1,5, que en el futur es pugui mantenir aquest augment o inclús revertir. Llavors aquests acords, si veieu, tant en els gasos d'efecte hivernacle com en el cas dels gasos que foraden la capa d'ozó, tenen un horitzó del 2050. Fins ara, els d'efecte hivernacle han continuat augmentant i els de la forat de la capa d'ozó, diguéssim que s'han anat estabilitzant. Però això és degut a que hi ha molt de gas i molt de material contaminant que encara tenim acumulat, com són a dintre dels extintors, com són a dintre dels líquids refrigerants de les maquinàries, doncs que encara no hem pogut eliminar. Llavors, les primeres directives daten de l'any 93, que comencen amb el concepte d'eficàcia energètica i ja senten les bases del que comença a ser la certificació energètica dels edificis, la inspecció periòdica de calderes, el control de l'aïllament tèrmic dels edificis, les auditories energètiques per avaluar el comportament i el consum de les nostres edificacions. I aquestes directives es van actualitzant fins a arribar al 2010, on es fixen ja els paràmetres del que seran els edificis de consum quasi nul, una metodologia de càlcul de l'eficiència energètica en els edificis i la certificació energètica dels edificis, que és el que ens dona el paràmetre del comportament energètic tant dels existents com dels que farem nous. Això es transposa a les lleis dels estats membres, en el cas de les lleis estatals, a través del Real Decret 235 de 2013, que ja ha quedat actualitzat l'any passat i que per primera vegada en la legislació espanyola es recull la legislació que defineix, que no és més que la transposició del que diu la directiva europea, però que ja defineix i vincula d'alguna manera legalment els edificis de consum gairebé nul, que a partir del 31 de desembre de 2020 hauran de ser els edificis nous tots ja de consum gairebé nul i els de titularitat pública a partir del 2018. Llavors, els requisits
tècnics, perquè les administracions han de donar exemple, llavors dos anys abans ho han de fer els edificis de consum de titularitat pública, insisteixo. Llavors els requisits mínims que s'hauran de satisfer aquí a l'estat espanyol aniran guiats, i dic guiats perquè després ja explicarem per què guiats, pel codi tècnic de l'edificació. Llavors, en l'àmbit català tenim la llei del canvi climàtic, que també recull aquesta definició i imposa que les llicències d'edificis nous es facin ja o sotmesos a una gran rehabilitació amb consum gairebé nul i que es defineixin uns requisits que siguin plenament autòctons, catalans, que defineixin quins seran els requisits d'aquests edificis de consum gairebé nul. Per què? Perquè el codi tècnic, diguem, que ens acosta al consum gairebé nul, però no, de moment, no aconsegueix que sigui gairebé nul. Llavors, també hi ha el Pacte Nacional per la Transició Energètica, que també, en aquest sentit, vol consensuar un model energètic català renovable, net, descentralitzat, democràtic, sostenible, i a través d'una taula d'entitats, del sector econòmic, d'una taula de partits polítics i dels departaments de la Generalitat que ja estan relacionats amb l'energia. Llavors, què és un edifici de consum gairebé nul? És un edifici d'un alt nivell d'eficiència energètica que amb una quantitat nul·la o molt baixa d'energia requerida. I, és a dir, que té una demanda molt baixa d'energia, que té unes instal·lacions molt eficients, que són capaços de rebaixar el requisit d'aquesta energia a mínims, que mitjançant fonts renovables que incorpori el mateix edifici en el lloc de consum pugui arribar a fer zero aquest consum d'energia. Llavors, l'eficiència energètica de l'edifici equival a la demanda energètica en funció del consum d'aquest edifici. La demanda energètica, diguéssim que és l'intercanvi de calor interior-exterior que té l'edifici a través de la pell, a través de l'envolupant, i que depèn d'uns factors que ja veurem. I el consum energètic és el que es produeix a l'interior d'aquest edifici i que depèn, bàsicament, de l'eficiència i l'eficiència de les instal·lacions, és a dir, la capacitat de transformar les instal·lacions pròpies de l'edifici, l'energia que consumeix, en energia útil, i l'aportació de renovables. Llavors, el consum depèn de la demanda pròpia de l'edifici i està en funció del rendiment d'aquestes instal·lacions. Llavors, ara apareixen conceptes nous d'energia que fins ara, a nivell popular, no manegàvem i que ens hem d'acostumar perquè quan fem les certificacions energètiques i amb documentació oficial, ens anirà arribant. Llavors, el concepte d'energia primària és l'energia aquesta que no es produeix en el lloc de consum, sinó que es genera en centrals nuclears, centrals elèctrics, etc., i que quan s'arriba a la casa ja té unes pèrdues a través del transport i que es transforma en energia final. L'energia final seria la que consumim dintre de l'edifici, és a dir, la que ens dona la pròpia factura elèctrica i que no és la que transforma les nostres instal·lacions en energia útil. Les instal·lacions, depèn del grau d'eficiència que tenen, no arriben al 100% de transformació d'aquesta energia en energia útil. Llavors es dissipa en calor i l'eficiència d'aquestes instal·lacions dependrà del grau de transformació d'aquesta energia en energia útil. Les estratègies integrades dels edificis de consum gairebé nul depenen bàsicament de les estratègies que apliquem a l'envolupant tèrmica, és a dir, com està definida aquesta pròpia envolupant des del punt de vista constructiu, des del punt de vista de la transmitància tèrmica, de l'intercanvi de calor amb l'exterior, de l'orientació dels sistemes passius. Els sistemes passius són sistemes de la pròpia envolupant morfològics o mitjançant sistemes que el que fan és afavorir els guanys energètics o les pèrdues energètiques, ja sigui hivern i estiu. El factor de forma, que és la proporció que hi ha entre el volum i la superfície de l'edifici, la permeabilitat, que és el grau de forats per on se'ns escapa l'aire o per on ens entra l'aire, i els ponts tèrmics. Les instal·lacions de dintre de l'edifici
doncs juguen un paper molt important perquè han de ser molt eficients, és a dir, que l'energia, que cada vegada consumeixin menys energia i que siguin capaços de transformar-la amb molta qualitat. He posat l'exemple de les bombetes, doncs com la incandescent consumia 100 watts i la LED ara consumeix doncs el 5%, però té molta eficiència i en comparació amb l'altra doncs ens dona una reproducció del color i una qualitat superior i molts avantatges que té, que ara no tinc temps d'explicar-los. Llavors, també l'altra estratègia és que amb la reducció dels guanys de l'intercanvi de l'envolupant i de les instal·lacions eficients, doncs aquest nivell baix d'energia que ens queda el puguem complementar amb aquestes energies renovables, doncs que siguin l'energia solar, la solar fotovoltaica i d'altres energies o instal·lacions eficients que estan considerades actualment renovables, com pot ser l'energia geotèrmica, com pot ser la biomassa, les calderes... poc a poc es van incorporant també en els conceptes d'energies renovables a mesura que anem avançant amb aquests temes. Llavors, aquí a Espanya, el Codi Tècnic de l'Edificació és el que regula tot això a través dels seus documents bàsics d'estalvi energètic, que posen unes limitacions en el consum de calefacció, de refrigeració i de les pèrdues o intercanvi d'energia a través de l'envolupant tèrmica. I també imposen unes limitacions d'energia primària de la que ens arriba, que podem consumir. Després també regulen d'altres instal·lacions com les tèrmiques, la il·luminació, l'aigua calenta sanitària o l'energia fotovoltaica en edificis industrials que tenen cobertes de més de 5.000 metres quadrats. Llavors, aquest any es canviarà per directiva europea, cada 5 anys s'ha d'actualitzar la normativa. Llavors, el Codi Tècnic nou el que pretén és millorar a través d'un sistema d'indicadors que limitin l'energia primària renovable que xucla l'edifici i els límits de consum d'energia tèrmica, de refrigeració, etcètera, etcètera, i fer una visió més integrada de l'edifici des del conjunt de mesures passives que afecten a l'envolupant tèrmica i des del punt de vista de les instal·lacions mateixes, perquè fins ara s'estudiava per parts molt fragmentades i ara es tindrà una visió més general i més integrada i més eficient amb el nou Codi Tècnic. Llavors, per avaluar l'eficiència dels edificis, doncs disposem d'unes eines que abans no existien i que són uns programes que el que fan és avaluar la demanda energètica de l'edifici a través d'un programa que es diu LEADER i que el que fa és entrem l'edifici en tres dimensions i ens diu, en comparació amb la zona climàtica on es troba aquest edifici, quins requisits de demanda de refrigeració, de calefacció i d'aigua calenta sanitària tindria aquest edifici. Llavors, l'altre programa és el Calener, que és on introduïm ja les instal·lacions de l'edifici i a través de les instal·lacions i del sistema d'instal·lacions que fem, ens fa rebaixar aquesta demanda fins al punt de reduir-la al màxim perquè amb energies renovables la puguem considerar nul·la o acostar al mínim. Llavors, avui en dia és impensable concebir un projecte sense aquestes eines que et donen el control del projecte, perquè si falles en la primera fase ja no pots arribar al final i has d'anar adaptant la morfologia de l'edifici i més a partir d'ara, en l'any que ve, que quan el Codi Tècnic posi aquestes limitacions, aquests indicadors, que ens limitaran tant la demanda com el consum dintre del propi edifici. Llavors també hi ha unes altres eines que ja són de creació del projecte, que són per sistema BIM, i
que el que fan és modelar l'edifici en tres dimensions, de manera que quan tu l'estàs construint ja li defineixes tots els materials i totes les característiques, la ubicació geogràfica, i ja et dona totes unes dades de quin comportament tindrà aquell edifici. Llavors, en aquest projecte, en aquesta part de modelatge, s'hi sumen els càlculs de l'estructura, de les instal·lacions i d'altres parts que el que fan és sofisticar més el sistema de concepció dels projectes i de col·laboració entre diferents agents que conceben el projecte. I per suposat, al final l'has d'avaluar amb les eines de certificació i garantir que compliran amb les limitacions màximes de consum energètic que t'imposa la legislació vigent, i que complementaràs aquest consum amb energies renovables fins a arribar al propi consum zero. D'aquesta manera hi haurà edificis que, inclús depèn de les energies renovables que hi posem en el propi edifici, podrien arribar inclús a tenir un excedent d'energia, a compartir-la o a vendre-la, que també és un dels objectius que fixa els nostres plans per part de la Generalitat. Llavors, en rehabilitació hi ha també unes eines de certificació que són oficials, que són un altre tipus de programes, i que també fan exactament el mateix: avaluar l'envolvent tèrmic, introduïm les instal·lacions que té l'edifici, i llavors el que es tracta és amb l'ajuda d'aquestes eines i veient els consums energètics que tenen, com pots incidir en l'envolvent tèrmica millorant aquest envolvent, o mitjançant la millora de les instal·lacions. Llavors, això és un informe típic que ens donaria, de la certificació energètica d'un edifici existent, que, com veieu, bàsicament el que ens dona és el consum d'energia final, les emissions de CO2, la demanda de calefacció, la de refrigeració, i ens ho compara amb la mitjana d'edificis de la zona climàtica i amb un edifici de categoria A, que seria el que menys consumeix, perquè a l'escala de la certificació energètica hi ha des de la A, B, C, D, E, F fins a la G. I llavors el que ens ho fa és comparar amb l'edifici de menys consum de categoria A, que seria el que consumeix menys, però que no és de consum, és de consum gairebé nul, però no és nul. I en qualsevol cas, la certificació energètica sí que ens dona eines per avaluar què és el que tenim entre mans, i també ens dona idea de les transmitàncies tèrmiques i tant de la façana com de les finestres, i perquè puguem fer recomanacions de millora, d'estalvi d'energia, d'estalvi econòmic, etcètera, etcètera. I també la recomanació d'energies renovables. Llavors, les actuacions que podem fer en un edifici, per veu popular, tothom més o menys sap quines són, que és incidir en l'aïllament de les façanes o de les cobertes augmentant-lo, i que ara les campanyes de l'Ajuntament i de subvencions hi han posat molt d'èmfasi, o millorar, disminuir la permeabilitat de les finestres, segellant-les bé, o millorant la qualitat d'aquestes amb dobles vidres en càmera d'aire, amb trencament de pont tèrmic i amb proteccions solars per l'exterior, perquè el clima mediterrani té molts guanys energètics, sobretot a l'estiu, que ens perjudiquen de cara a la demanda de climatització. Llavors, això es tindrà molt en compte també en les noves eines de càlcul i en el codi i en els nous codis que ens venen per directiva europea, limitar aquests guanys mitjançant les proteccions solars, i també amb les instal·lacions eficients que posarem a dintre de l'edifici, i les energies renovables, com pot ser això, la fotovoltaica, l'aerotèrmia, la geotèrmia i d'altres energies. És que vaig, però m'estic deixant moltes coses, però és que anem molt limitats pel temps. Sí, no? Aquestes són algunes de les instal·lacions. Abans teníem les actuacions en l'envolvent tèrmica, i això seria de cara a les instal·lacions. Hi ha també actuacions low cost, que serien els airejadors perquè les aixetes consumeixin més, les cisternes de doble descàrrega, que cada vegada són més eficients i consumeixen menys aigua,
però ja dintre de l'edifici tenim les calderes de condensació, que són les més eficients perquè aprofiten l'energia dels gasos de combustió de la pròpia caldera per escalfar-nos l'aigua, amb la qual cosa consumeixen menys gas o menys electricitat. La bomba de calor aerotèrmica i la geotèrmica aprofiten l'intercanvi de calor o bé de l'aire o bé del subsol, i llavors el que fan és que, aprofitant aquest intercanvi energètic, necessiten consumir menys per produir fred o calor dintre de l'habitatge, al mateix temps que ens produeixen també aigua calenta sanitària, és a dir, són molt, molt eficients. I els captadors solars tèrmics, doncs, bueno, també ens proporcionen energia gratuïta i que ja ens ve condicionada per la mateixa normativa, amb un 60% han de fer aquesta contribució solar. I després tenim, doncs, els panells fotovoltaics i la microgeneració, molt important. El que passa que la microgeneració és més saludable o més eficient o més rentable en països que tenen molt de fred, perquè han de tenir una demanda molt, molt gran, i a més el que passa és que la cogeneració és com un electrodomèstic que produeix electricitat i aigua calenta, clar, i sempre està en funcionament. Llavors, si no pots esgotar aquesta energia calorífica, doncs, difícilment la pots rentabilitzar. Al País Bàsic hi ha molta microcogeneració en edificis d'habitatges, i aquí, en tot cas, s'hauria d'acabar d'ajustar, però vull dir que l'important és que us quedeu amb totes aquestes tecnologies noves, que m'imagino que per molta gent doncs és la primera vegada que la senten escoltar, però que hi són i que aniran entrant a les nostres llars i que aniran doncs això, intervenint a mesura que ens vagin imposant aquestes normatives. Una altra cosa serà tots els costos que representa el poder millorar l'envolvent tèrmic dels edificis i millorar aquestes instal·lacions, doncs això. Ren, és que no... moltes diapositives, ens hem aficionat, hem estat parlant i hem dit ui, això serà impossible. Ens hem passat? Sí. Més de mitja hora ja portem. Ah, és que no eren 50 minuts? No, 25 minuts ja. Ah, vale, doncs ja està. La cosa, jo només volia fer un petit apunt, i és que el que és molt important, ha parlat d'arquitectura passiva, i és que molts temes energètics els podem resoldre amb els mateixos elements de la pròpia arquitectura, val? I aleshores, un cop assolim, que és el que exacte. Llavors, per tant, dono peu a la que ho pugui fer ella perfectament. I és la confiança que tenim els arquitectes, no?, en el nostre ofici. Justament aquí està el tema. Doncs res, ja està. Si tenim només 30 minuts, ja hem acabat. Gràcies. En tot cas, al final, doncs, quedarà obert. El que oferiria és que si hi ha alguna cosa concreta o molt específica que es pugui contestar en mig minut, que surti ara, però si no, ho deixarem pel final. És un moment, sí. Els edificis tancats... Perdó, no és igual. El síndrome de l'edifici malalt, en edificis tan tancats com oficines, això generaria les noves energies... D'alguna manera es contempla, perquè precisament el que es vol és una renovació d'aire, que també contempla el codi tècnic. O sigui, per una banda ens limiten els escapaments, la permeabilitat que sigui estanca, però també ens condicionen a renovar aquest aire. I llavors hem de preveure unes entrades d'aire des de l'exterior i també unes extraccions a través de conductes i a través de la pròpia campana d'extracció de gasos de la cuina, que també comptabilitza, però es parteix de la base de que l'ocupació de l'edifici, una ocupació mitjana d'un edifici, genera una contaminació i es vicia aquest aire, i llavors aquest aire s'ha d'estar renovant permanentment. O sigui, l'edifici malalt eren edificis que precisament no tenien gaire contacte a l'aire interior amb l'exterior, i llavors la humitat relativa disminuïa, els que generaven unes electricitat estàtiques que el que feien és acumulaven en les parts baixes dels estrats de l'aire, i llavors afectaven el greix de les cames, i bueno, ventilant els edificis i buscant un equilibri
pues, entre la humitat relativa, interior, exterior, i que aquests aires es vissin, però vull dir, això hi ha tots uns documents que també ho regulen, tant per hotels com per hospitals com per edificis, i fins ara no es tenia constància, hi ha alguns edificis, però bueno, també anem aprenent dels errors o dels problemes i de les malalties que van sortint, i en qualsevol cas és una feina, una tasca lenta i llarga i que no veurem pues, fins d'aquí molt de temps. És que si no acabarem la conferència només amb aquesta presentació perquè ho tocarem tot, eh? O sigui, passem a la segona. Hola, bona tarda a tots. Jo sóc l'Alicia Marcilla, sóc arquitecta i vinc en representació del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. En primer lloc, donar-li moltes les gràcies a la Societat Catalana de Tecnologia per haver-nos convidat. Estem molt contents de poder ser aquí avui. I bueno, quan ens vam plantejar que participéssim en aquesta jornada, des de l'Oficina Consultora Tècnica, que és on treballo, som la consultoria tècnica del col·legi, que donem suport als arquitectes en la seva feina, en el seu desenvolupament professional, amb dubtes que puguin tenir a l'hora de fer els seus projectes. Doncs bueno, parlàvem amb els companys de l'oficina quin títol li posem i de què podem parlar, què podem aportar com el col·legi d'arquitectes que som. I bueno, doncs el títol de la nostra ponència és La importància de l'arquitectura. Ens centrarem una mica en parlar com arribem a aquests edificis de consum gairebé nul des d'una bona arquitectura, perquè pensem que sense això és que no hi arribarem. O sigui, hi ha coses que no tot es pot solucionar amb tecnologia ni es pot solucionar amb allumament tèrmic. O sigui, ja s'ha apuntat en la ponència anterior. Hem de fer bons edificis des del principi, molt ben pensats, perquè si no, no arribarem a que siguin de consum gairebé nul. Llavors, bueno, volia presentar començar la presentació amb aquesta diapositiva que pels arquitectes segurament és molt coneguda, que és d'uns arquitectes americans. És una mica una caricatura, però explica bastant bé la situació actual i d'on venim. Venim d'una arquitectura del segle XIX, doncs els edificis es feien com podien amb els materials locals, amb els sistemes constructius que es podien. Hi havia molt poc confort, la gent passava bastant de fred, i l'única manera que tenien que far-se era doncs, amb una llar de foc, amb una estufa, amb uns sistemes molt precaris. D'aquí van passar al segle XX, on hi ha l'explosió de la tecnologia. Llavors sembla que la tecnologia ho pugui solucionar tot i els edificis van començar a omplir-se de tot tipus d'instal·lacions, de ventilació, de calefacció, de refrigeració, un fan coil, un terra radiant, una bomba de no sé què, un recuperador de no sé quantos, i llavors tenim aquesta, això és broma, però és un edifici ple de màquines que ens intenten millorar la nostra qualitat de vida. I on hem d'anar? Doncs hem d'anar a millorar-ho tot. Hem d'anar a fer uns edificis molt més ben pensats, amb unes estratègies que ara explicarem, que també s'han apuntat a la ponència anterior, perquè al final al final tots acabem parlant del mateix. Jo no faig una ponència tan acadèmica, sinó em centro molt més en els conceptes, perquè penso que aquest vol ser un espai de reflexió i de debat, llavors intentem transmetre quatre idees perquè que us facin pensar i entendre per què els edificis han de ser com han de ser. No? Llavors, això, on hem d'anar? Doncs hem d'anar a fer edificis molt ben fets, aprofitant els recursos naturals, i les instal·lacions hi han de ser, però han de ser molt més petites i molt més ben pensades i per donar resposta al que faci, al que calgui complementar aquests edificis, però han d'estar d'una forma molt més mesurada. Hem d'anar aquí, i els edificis de consum gairebé nul han d'anar cap a aquesta tendència. El consum energètic dels edificis, de què depèn? Doncs també s'ha dit, però insisteixo, depèn de com fem la pell dels edificis, de com fem l'envolvent tèrmica, que seria aquesta part d'aquí, i de quines instal·lacions tenim. Un edifici mal aïllat, amb una construcció deficient o antiga o el que sigui, i unes instal·lacions també antigues i mal mantingudes, doncs tindran un consum energètic elevat, i això es traduirà en una qualificació energètica dolenta. Suposo que ja esteu més familiaritzats amb les etiquetes d'eficiència energètica, i el Marc també hi ha parlat. I què fem per millorar tot això? I per anar cap als edificis de consum gairebé nul, doncs treballant sobre dues coses, treballant sobre millorar l'edifici, sobre millorar els seus tancaments i tot el que puguem, si és un edifici existent, i fer unes instal·lacions més eficients, que això també ho parlarà després en la ponència següent. I en què em centraré jo a parlar avui, perquè penso que és el més important? Doncs que hem de començar per reduir la demanda energètica dels edificis, que els edificis necessitin molt poc.
És a dir, que fem unes pells i uns edificis molt ben fets, de forma que sense cap tipus d'instal·lació la temperatura ja baixi poc. Ja estem en una situació gairebé de confort. Ens falti una mica i aquesta mica ens donarà una instal·lació molt eficient, però que la pell sigui molt, molt, molt bona i molt ben pensada. I com ho fem? Com ho fem? Doncs hi ha estratègies. Jo n'he posat unes quantes, que no són totes, però parlaré d'alguns punts que considero que són importants i me'n deixaré d'altres, però simplement per apuntar una mica cap on poden anar les coses. Què hem de fer? Que els edificis necessitin poca energia, que els edificis ja siguin molt bons. Llavors, doncs, de què dependrà tot això? Ara anirem parlant tema a tema, però bueno, dependrà del clima, de l'orientació, de la compacitat, de la proporció de ple i de buit, de la ventilació i de proteccions solars, entre d'altres coses. També faltarien temes d'estanqueïtat, etc. Però bueno, anirem parlant d'això i us aniré parlant sobre imatges que ens facin reflexionar una mica, no? La primera d'aquestes estratègies per reduir la demanda seria tenir en compte el clima i l'entorn. És a dir, no és el mateix construir un edifici a la vora del Mediterrani, que és un clima molt més temperat, que construir-lo a Lleida, que té una radiació solar molt més baixa, o té boira i té altres factors climatològics, o que construir-lo al Pirineu, que la temperatura és molt més baixa. I dins de que estem al Mediterrani, tampoc té res a veure que estem a dalt d'una muntanya que tindrem molta més radiació i menys humitat segurament, o que estem al fons d'una vall amb més humitat, menys radiació, la ventilació serà diferent. Tot això ho hem de tenir en compte i l'arquitectura tradicional ho ha tingut en compte i l'arquitectura que estem fent ara també ho ha de tenir en compte i molt, perquè el que ens estem trobant és que si intentem fer edificis com fins ara en algunes coses o alguns errors que hem comès i intentem solucionar-ho amb tecnologia i amb més aïllament, no ho aconseguirem. O sigui, si no partim d'una bona estratègia d'entrada, d'un edifici molt ben pensat de cara al clima, doncs no ens en sortirem. I a part d'això, doncs hi ha factors més locals, doncs la presència d'aigua a prop, la presència de vegetació que ens pot fer ombra i que ens pot fer baixar la temperatura localment també al voltant, tot això és importantíssim i no podem fer els edificis ignorant una mica el clima o important models d'altres climes, models que poden funcionar en països nòrdics molt més freds, doncs no els podem fer aquí perquè aquí tenim un clima molt diferent, aquí fa calor a l'estiu i fa fred a l'hivern, però no tant. Llavors tot això és una obvietat, però realment és molt important. La segona estratègia seria l'orientació. També és evident, però hem de saber en quina latitud estem, quin recorregut fa el sol, a l'hivern va més baix, a l'estiu va més alt, etcètera, etcètera, i ens hem de posicionar bé de cara al sol. Això què vol dir? Doncs, en la situació ideal de que tinguéssim una parcel·la que poguéssim triar, doncs és fàcil orientar-se bé. Clar, hi ha moltes limitacions de vegades de l'urbanisme, no? A la ciutat no ens podem situar com volem, sinó que de vegades tenim un solar determinat, tenim unes ombres i hi ha coses que no podem solucionar. Però sempre que puguem, hem de tenir en compte l'orientació, orientar-nos bé i a més pensar on posem les finestres per tenir guanys i no tenir tantes pèrdues. Això també ho han explicat abans, però jo insisteixo. Per exemple, això és un habitatge, una casa que té el segell de Passive House, que és un segell d'habitatge passiu, que és la casa Muros de l'arquitecte Maia Salinas, que està a Astúries. I llavors aquest habitatge, aquestes fotos que he posat, és per ensenyar-vos que fa diferent la façana nord que la façana sud. Es posiciona cap a sud. No sé si hi ha un tema de vistes o no, de vegades les vistes no ens van bé de cara a l'orientació, però ens hauria de marcar més l'orientació que les vistes, o hem de trobar la manera com a arquitectes de saber-ho compaginar. Però què fa aquest arquitecte? Doncs a la façana nord fa una façana molt més tancada, fa una façana amb una, de fet fa l'entrada a l'habitatge i fa unes obertures més petites. I què fa a sud? Doncs a sud s'obre, perquè a sud tenim els guanys del sol que al nord no els tenim. Ja veieu que aquesta façana nord està en ombra. Doncs tenir en compte l'orientació i on posem les finestres és una estratègia que no podem deixar de fer sempre que puguem, sempre que sigui obra nova i que puguem triar l'orientació, perquè sense això no ens en sortirem, no aconseguirem fer edificis de consum gairebé nul, on serà molt més difícil. Una altra estratègia que volia comentar és el tema de la compacitat o el factor de forma, no? Que al final és bàsicament el mateix dit d'una forma o de l'altra. Aquí tenim dos exemples d'arquitectura, ens poden agradar més o menys. Jo trobo que són bonics els dos i són molt diferents, però no entrem en consideracions estètiques. El que vull explicar és que aquest primer és molt més compacte, que vull dir que la superfície de tancaments d'aquest edifici, de façanes i de coberta, respecte a la superfície interior, és molt més petit, o sigui, el volum està molt més contingut, hi ha poca pell.
que vol dir que hi ha menys pell perquè hi hagi intercanvis tèrmics. Aquest segon edifici, perdó, això és la casa Can Jordi en Àfrica de T d'Arquitectes, no, és un edifici que està a Mallorca. I el segon edifici és una casa també molt coneguda que segurament molts haureu vist, que està a Caldes d'Estrac de l'arquitecte Coderc, que és la casa Ugalde. És un bon exemple d'arquitectura moderna, però en què es diferencia de l'altra, a part de l'estètica? Doncs que aquest és molt menys compacte. Això què vol dir? Doncs que aquest edifici té moltes més façanes, perquè entra, surt, té un volum que va cap allà, té un porxo sota. Això què vol dir? Que hi ha moltes pèrdues per aquest edifici. Si l'hem d'aïllar, tenim molta més paret i molta més coberta per aïllar. Això és molt més difícil de solucionar. Llavors, què ens trobem al col·legi? Molts arquitectes doncs, que fan un tipus d'arquitectura així, que pot ser bonica o no, és igual, no entrarem, però clar, després que això tingui la demanda energètica tan baixa que ja requereix la normativa actual, encara no estem amb l'obligació que els edificis siguin de consum gairebé nul, però ja estem ja molt a prop amb la normativa d'aïllament tèrmic que tenim avui, doncs aquest tipus d'arquitectura paga un preu molt alt, és difícil aconseguir-ho. Per tant, hem de pensar si hem d'anar a edificis més compactes o, vaja, és un element a considerar. I realment, edificis més compactes és més senzill que tinguin demandes energètiques més baixes. Un altre tema, doncs la proporció del ple i el buit. Què vol dir això? Doncs, mira, si veiem la primera imatge, és un edifici d'oficines, amb façanes que són totes de vidre, i són totes de vidre en totes les orientacions per igual. Això vol dir que aquest edifici, no sé on és, però si estigués aquí, tindria unes pèrdues energètiques molt altes a l'hivern, tindria uns guanys energètics a l'estiu desmesurats, i això no és sostenible, no podem anar per aquí. Hem d'anar a pensar on fiquem aquestes finestres, i potser no cal que sigui tot finestra, podem tenir una façana fantàstica amb unes finestres més petites, més controlades. O sigui, penseu en l'arquitectura tradicional, qualsevol imatge que us vingui al cap, d'arquitectura d'Eivissa, per exemple, les finestres són més petites, no cal que anem a l'arquitectura antiga, però simplement a pensar bé si ens cal fer aquestes finestres tan grans o les podem fer grans al sud i més petites al nord, com vèiem en aquell habitatge de Passive House. No? La proporció del ple i el buit és molt important, per què? Perquè en principi el ple, la part opaca de la façana, està més aïllada i ja té menys pèrdues que no pas les finestres. No? I ja de cara més a la refrigeració, de cara a l'estiu, que no se'ns sobrescalfin massa els edificis, doncs una estratègia també de l'arquitectura tradicional i que no podem deixar de tenir en compte, tot i que els programes actuals de simulació doncs no tinguin massa en compte la ventilació natural, però aquí hem de parlar més de conceptes que no de programes, entenc jo, és la ventilació natural. Ja sabeu, si els vostres habitatges tenen ventilació creuada, façana que dona a carrer i façana que dona a pati, i obriu, en funció de l'orientació que esteu, però és possible, segons els obstacles que tingueu al davant també, però és possible que tingueu una bona ventilació creuada natural que refrigeri el vostre habitatge, sobretot a l'estiu, a la nit, quan baixa la temperatura. Llavors, si pensem als edificis i els disposem de forma correcta perquè puguin facilitar aquesta ventilació creuada, doncs estem fent que els edificis necessitin menys refrigeració. I això és una estratègia bàsica també que no podem deixar de fer, diguéssim, que els arquitectes estem obligats a fer-ho bé o tot el bé que puguem amb els recursos que tenim. Aquest edifici és l'edifici de la Sal del Varador, que és un petit restaurant que hi ha a Mataró, que està davant de la platja, davant del mar, té tota la brisa marina, i és un edifici pràcticament passiu, o sigui, no té gaires necessitats, a l'hivern gairebé no necessita calefacció i a l'estiu no necessita refrigeració perquè la brisa marina ve i estan disposades les obertures i disposat l'edifici perquè aquesta brisa circuli. I la sensació, jo el conec personalment, i la sensació és molt agradable. No tens la sensació de tinc calor i mira que hi ha molta humitat també perquè estem a prop del mar. Doncs no, la sensació està molt bé. I la temperatura, vull dir, és una cosa medible. No és només un tema de sensació, sinó que realment això funciona. I també aquesta ventilació, per exemple, fa que aquest edifici té una doble coberta. O sigui, tenim un sostre i després tenim un segon sostre i entre ells es crea una càmera d'aire i d'estar dimensionada d'una forma correcta i d'una dimensió bona, de forma que l'aire pot circular entre aquestes dues capes. Això fa que aquesta coberta no s'escalfi tant i no irradiï calor cap a dins. O sigui, si s'ha escalfat tot el dia, no irradiï calor cap a dins. Això és una estratègia interessant i necessària i hem de plantejar els edificis pensant en totes aquestes coses. I l'última, que està lligada també
amb coses que s'han dit i que també és molt evident però molt important, són les proteccions solars. En el clima en què estem no podem pensar un edifici sense proteccions solars. Evidentment, depèn de l'orientació. A nord potser no fan falta, però a sud, a est, a oest, fan falta proteccions solars i, a més, és molt recomanable que siguin mòbils, perquè a l'hivern potser no ens calen, a l'hivern volem que entri el sol i a l'estiu ens molesta el sol, ens molesta o no ens molesti, però fa que el nostre habitatge s'escalfi. Per tant, importantíssim que els edificis estiguin ben pensats, tinguin les proteccions solars, que siguin mòbils i, bueno, depèn d'on estem i de molts altres condicionants, doncs seran d'un tipus, poden ser toldos, poden ser lames, poden ser moltes, però és important que els edificis en tinguin. I n'hi ha prou amb això? Amb això que m'ha explicat, per fer una bona arquitectura i perquè els edificis siguin passius, doncs no n'hi ha prou. No podem deixar de fer-ho, tot el que he explicat és importantíssim, imprescindible, i insisteixo que hi ha altres estratègies, però aquestes són importants, però clar, no n'hi ha prou, perquè si no diríem doncs els edificis antics ja ho feien bé, bueno, no és que no ho fessin bé, feien el que podien, però actualment, si volem anar als edificis de consum gairebé nul, hem de fer totes aquestes estratègies i més per fer bons edificis i a més hem d'anar un pas més enllà, no ens podem quedar amb això perquè amb això no ho aconseguirem. En què hem d'anar més enllà? Amb la qualitat dels materials, ja s'ha comentat. Hem d'aïllar els edificis molt més del que ho estàvem fent. Estem acostumats a veure façanes doncs, amb 5 centímetres d'aïllament, cobertes amb 8 centímetres d'aïllament, això és el que més o menys tothom coneix. Doncs amb això no anem enlloc ara pels requeriments que tenim. Hem d'anar a gruixos molt més elevats i ens hem d'acostumar com a ciutadans, com a arquitectes, com a la professió, la construcció, tothom, que hem d'anar a gruixos que no estem acostumats. A gruixos de 20 centímetres d'aïllament a la coberta serà el que acabarem veient a partir d'ara, de 10 centímetres a les façanes, depèn del clima, no es pot generalitzar, però hem d'anar cap aquí. I la part dèbil de la façana, que és la finestra, tèrmicament, tot i que ens va bé pel sol, però en quant a pèrdues és el punt que té més pèrdues, ha de ser molt més sofisticada del que era. Hem de posar uns vidres molt més bons, uns marcs molt més bons, amb trencament de pont tèrmic o de fusta, d'altres materials. Bueno, simplement el missatge és que ens preparem perquè hem de fer un salt qualitatiu molt més important, a part d'aplicar estratègies a nivell constructiu i un canvi important. I hi ha un altre canvi, que ja no és només de gruixos, de fer més gruix d'aïllament i de posar unes finestres millors, sinó que hem de construir d'una forma diferent, també, perquè, per exemple, no sé si ho veureu massa, però això és un detall d'una construcció tradicional, el que estem acostumats a veure és un mur gruixut cap a fora, un mur, aquest és un cas d'obra vista, pot ser d'obra vista o no, un full exterior gruixut, un full interior més prim, és un envà per on passen les instal·lacions, etc. I enmig queda una cambra d'aire que s'omple d'aïllament tèrmic, més gruixut o menys, etc. Però això què passa? Això vol dir que la paret està aïllada en general, però sempre queda un punt fred, que és... No sé si veieu això. Sí, exacte, si marques... Sí, aquesta zona d'aquí del pont tèrmic, no? Sí, aquesta zona és un pont tèrmic, sí, de fet em puc aixecar jo, igual no se sentia. Sí? Sí. Ah, vale, ara estem al veia. Vale, d'acord. Sí. No, doncs això, volia fer incidència en què passa, per exemple, doncs que en la construcció tradicional aquesta paret, per aguantar, per travar-se, per travar el full interior i el full exterior, aquest totxo, aquest hero o el que sigui, gira. És el que estem acostumats a veure. Bueno, vosaltres potser com a usuaris d'edificis no tant, però és el de la construcció tradicional. Què passa amb això? Doncs que la paret està aïllada, però aquí no tinc cap aïllament. Aquí tinc un punt fred. I què passa amb aquest punt fred? Doncs primera, que tinc moltes pèrdues energètiques a l'hivern, i segona, que aquí puc tenir condensacions. Condensacions és el que passa quan hi ha humitat i una paret freda. Llavors allà, això segurament ho heu vist, doncs parets amb fongs, també és tema de manca de ventilació de vegades, però amb una façana nord, un punt fred com aquest ens pot portar un problema. Ara això ja no és només el problema constructiu que hem de solucionar, és que un edifici de consum gairebé nul no pot tenir o els ha de minimitzar aquest tipus de solucions constructives. Això a vosaltres no us interessa tant si no sou del ram, però què vull dir? Que els arquitectes hem de pensar molt bé els edificis, aïllar millor i canviar les solucions constructives perquè si no no ens en sortirem. I això passa... Doncs segurament per aïllar els edificis per fora i eliminar aquests problemes que ara tenim. Llavors, com a professió tenim un repte d'aprendre a construir i a projectar els edificis, sobretot construir amb solucions constructives noves i aprendre a fer-ho bé i que no ens donin problemes. I a més hem d'anar un pas més enllà en un altre tema, que és el tema de les instal·lacions.
Abans parlàvem amb el doctor Coromines de, bueno, que abans hi havia els arquitectes per una banda, els enginyers per l'altra, cadascú feia la seva feina i es parlaven més o menys. Ara hem de treballar molt més plegats i nosaltres no som experts en instal·lacions, potser hi ha arquitectes que sí, però en general pues és un tema que porten pues això, arquitectes especialitzats o enginyers especialitzats. Però és igual, la feina de qualsevol arquitecte quan fa un edifici nou, a part de pensar-lo bé, és pensar molt bé quines instal·lacions aniran aquí, on aniran, o sigui, que hi càpiguen bé i que s'integrin en l'edifici. I si els edificis han de ser generadors d'energia, que ho hauran de ser, perquè hi hagi aquest balanç d'energia gairebé nul, aquest consum gairebé nul, doncs, per exemple, si hem de posar plaques fotovoltaiques, doncs que no siguin un afegit a l'edifici, que no pensis l'edifici i després, ostres, i ara on poso les plaques? Doncs, bueno, les posem a la coberta, com puguem. Potser aquestes plaques ja poden ser la coberta. Vull dir, és una manera de pensar, jo crec que hem d'anar més enllà i hem de treballar molt amb enginyeries, amb arquitectures especialitzades i que les instal·lacions estiguin integrades en l'arquitectura. I ja vaig acabant. Avantatges de construir un edifici de consum gairebé nul, evidentment, estalvi d'energia i d'emissions de CO2, això va lligat, això és el que estem perseguint. Hi ha un tema de confort interior, que la normativa no en parla, no medim el confort, també s'ha comentat abans, no, és difícil medir si estàs confortable o no, però en un edifici ben aïllat i ben construït, les parets no estan fredes, el terra no està fred, no tens sensació de moviment d'aire a l'hivern, per tant, això dona una sensació de confort que no es pot medir, però que és importantíssima per la qualitat de vida i per la salut dels ocupants, evidentment. I, bueno, concepte de sostenibilitat global que ja s'ha explicat. I aquests edificis de consum gairebé nul són sostenibles? Bueno, doncs, bueno, s'ha explicat què era, jo no torno a entrar en la definició perquè ja l'ha explicat el Marc molt bé abans. És un edifici que necessita poc i que el poc que necessita li aporten renovables. Val, estem parlant només d'energia i només de l'energia que necessitem per l'ús de l'edifici, pel funcionament de l'edifici. Aquí no hem parlat d'un tema que és com s'utilitza l'edifici per part de l'usuari, que tots som usuaris d'edificis. O sigui, els arquitectes pensem els edificis i pensem que aquests edificis, amb uns càlculs teòrics, necessitaran poca calefacció i poca refrigeració. Si obrim més les finestres o si posem més el termostat, doncs evidentment aquí l'usuari té un paper important. Però en qualsevol cas, els edificis de consum gairebé nul ataquen només un paràmetre, que és l'energia, i durant el funcionament de l'edifici. I què passa amb l'ús d'aigua? Això ho ha explicat la Fidel abans. Què passa amb els residus que s'han generat per construir aquest edifici i els que es generaran quan aquest edifici acabi la seva vida útil? Què passa amb els materials que hem utilitzat? Tot això no l'estem parlant. Què vol dir? Que no ho estem fent bé? Sí, ho estem fent bé o la normativa va ben encaminada en quant a solucionar el tema energètic, que és molt important, però queden més coses per fer, no? O sigui, bueno, anem ben encaminats, però ens queda camí per recórrer. Els reptes de l'arquitectura, ja molt ràpid. Simplement és un apunt que els arquitectes, ara hem parlat d'energia, però no només hem de solucionar l'edifici des del punt de vista energètic. L'edifici té molts altres requeriments. L'edifici ha d'estar aïllat contra el soroll. Ha de tenir una qualitat de l'aire interior, que això també va molt lligat, que aquest aire s'ha de renovar, de tenir una qualitat, etc. Ha de tenir una seguretat en contra incendis, és a dir, han d'aguantar uns temps, uns minuts de resistència al foc, als tancaments. Ha de tenir una estabilitat estructural. Ha de ser estanca la humitat, ha de ser accessible i moltes altres coses. Què passa amb tots aquests requeriments? Tot això és coincident? Doncs de vegades no. De vegades una cosa que va bé per tèrmicament no va bé pel soroll, perquè una façana pot estar molt ben aïllada amb un material que és bon aïllant tèrmic, però en canvi no fa res a nivell acústic. Per tant, la feina de l'arquitectura és solucionar tots aquests temes alhora, no? que és la dificultat. Bueno, aquesta és gairebé l'última, és la llei d'arquitectura que es va aprovar aquest estiu passat i bueno, simplement és que recull, que creu que l'arquitectura i que aquesta llei vol protegir uns valors de l'arquitectura que són tot el que hem estat comentant, no? La qualitat tècnica de les construccions, la qualitat de vida de les persones, ha de fomentar la cohesió social, etc. És a dir, que, bueno, que tot això que estem parlant, que és important pel planeta, important pel medi ambient, per l'energia, doncs també està recollit des del punt de vista de l'arquitectura amb aquesta llei. I acabo ja l'última. Això és la façana del Col·legi d'Arquitectes, que suposo que la coneixereu, que està davant de la catedral, a Plaça Nova. Aquesta és la façana que teníem fins fa uns mesos. És una façana que hem rehabilitat, i aquesta és la façana que teníem i aquesta és la façana que tenim. I direu, ostres, però són iguals, no? I que es va inaugurar dilluns. Es va inaugurar dilluns, exactament. Doncs s'assemblen molt perquè, bueno, això va ser un concurs, la rehabilitació, el guanyador ha sigut el resultat d'un concurs
i es va triar aquest projecte de rehabilitació perquè respectava molt la imatge de l'edifici original. Però aparentment són molt semblants, sí que és veritat, s'ha canviat una mica el coronament, etc. Però la construcció d'aquesta façana i el que aporta és molt diferent. S'ha millorat molt l'aïllament tèrmic, s'ha millorat molt el confort acústic, els que treballàvem aquí ho patíem, no? Les infiltracions d'aire, el soroll de fora, o sigui que tèrmicament s'ha millorat molt i a més ha incorporat generació fotovoltaica. En tots els ampits de les finestres, o sigui, a la finestra i tota la part de baix que és opaca, s'han col·locat només en aquesta façana, en les dues laterals, no? Uns captadors fotovoltaics que es preveu que aportin el 20% del consum elèctric de l'edifici. No serà un edifici de consum gairebé nul, perquè és una rehabilitació i bueno, fer-ho en rehabilitació és més difícil, però bueno, una mica resumeix totes aquestes coses que hem estat explicant. I apuntar-vos que hi ha una web també recentment estrenada, que és renovaciourbana.com, que també penja del Col·legi d'Arquitectes, on s'expliquen molts d'aquests conceptes que hem estat explicant i podeu conèixer també aquest projecte i bueno, ja trobareu també exemples de rehabilitació energètica molt interessants. I res més, moltes gràcies per la vostra atenció. Deixa'm afegir un avantatge, sí, de les que has citat tu, sí, que seria que redueix la pobresa energètica. Sí, sí, sí. Sí. Clar, si no consumeixes energia, exacte, no necessites res. Sí, sí, exacte. Sí, sí, no ho he dit, però sí, sí, estava implícit amb el tema de confort i de salut. Sí, sí. Ja ho sé, però com que... Sí, sí, molt bé l'apunt, i tant, i tant. Doncs, i tant, està clar. D'acord, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Vindrà l'Héctor, que ens explicarà doncs, algun d'aquests equips que ens permeten doncs, complementar el que els totxos i els vidre doncs, no ens deixa acabar de fer. Bon vespre a tothom, moltes gràcies per venir i d'enhorabona pel tema triat, és un tema que a mi personalment m'apassiona. I a més crec que ha estat molt ben... és un tema molt actual, però ha estat molt ben estructurat perquè primer hem fet una mica d'explicació més general d'on venim, de per què ho fem, no? I ara després hem tocat més la pell de l'edifici, les solucions passives. Jo em centraré més en les instal·lacions, també parlaré de les instal·lacions passives. De fet, una de les claus d'aquest nou codi tècnic que s'aprovarà en breus en principi aquest mes de juliol, és que implica una feina conjunta obligada entre tots els agents que fan l'edifici, des del promotor que el pensa, que és el que vol oferir, i l'arquitecte o enginyer que estiguin treballant amb les instal·lacions i evidentment amb l'orientació i tots aquests temes que ha comentat l'Alícia, que no hi entraré perquè ja els ha tocat de manera excel·lent, però és inevitable que ens coordinem. Per què? D'on venim ja ho sabem, no tornaré a entrar aquí, està clar perquè ho fem, hi ha tota una sèrie de protocols, del protocol de Kyoto, que èxits que hem tingut, però la veritat és que tenim una assignatura pendent amb els edificis. Jo dic que això no entraré, però bueno, com ens afecta això? Com ens afecta d'entrada? Es farà una limitació del consum d'energia primària. Això ho podem fer, ja sigui demanant poca energia, o bé, o millor dit, i també fent-ho d'una manera eficient. No? Però fixeu-vos com els valors del que seria el codi tècnic que teníem el 2006, que estem amb valors de 110, no cal que entrem en detall ni tan sols del que és l'energia que és nul·la, però que veieu la magnitud, i ara ens n'anem de l'ordre de 20 a 40 kWh per metre quadrat d'habitatge. No? És significatiu, i això tenim la sort, que a més va lligat també amb el que acabeu de comentar just ara al final, tenim la sort que això, a banda de ser de sentit comú, a banda de ser una cosa que és imprescindible perquè continuem doncs, tenint confort i tenint cases i no ens carreguem el planeta d'una manera escandalosa, tenim la sort que això també produeix estalvis econòmics, en molts casos, per la factura energètica. No? I, malauradament també al final les elèctriques se n'ocuparan de que ens surti al final pitjor, no? Però en qualsevol cas està carregat de sentit comú i tenim la sort que això ho anem posant en marxa. Aquestes mesures, tant les que ha comentat l'Alícia i en Marc també i les que comentaré jo, són
evidentment tenen un cost i tenen un sobrecost que abans no teníem, i precisament si s'està trigant en sortir l'esborrany del codi tècnic és perquè estan mirant a veure si es pot assumir això, si la ciutadania pot assumir aquests nous edificis, no? I bueno, evidentment ho farem, i jo crec que sí que es pot. El càlcul nosaltres el tenim, depèn del que facis, però entre 5-10.000 euros més per habitatge, són molts calés, però diguéssim que després, durant la vida del propi edifici, ho recuperaràs a banda de la consciència energètica que tingui cadascú. No? Però fixeu-vos que la reducció és significativa. No estem parlant dels pisos de l'any 34, estem parlant de pisos de l'any 2006, que es construirien a l'any 2007, 2008, 2009, fa 4 dies. Vull dir, tampoc no. I és una reducció significativa. D'acord? No tornaré a entrar en la definició, però sí que... Clar, per què estic aquí també? No? Per què em preocupa? Jo, aquí posa Baxi, no sé si ho coneixeu, Baxi, però Baxi és una empresa que porta 150 anys fent grups tèrmics i calderes. Calderes de gas, de gasoil, diguéssim que no estaria molt de moda ara. No? Baxi va comprar fa 12-13 anys el Roca Calefacció, que segurament sí que us sonarà. Val? Llavors, que evidentment, som un fabricant que porta molts i molts anys fent calderes. No? Llavors, quan arriba tot això, estem pendents una mica del que passarà. I com ens afecta això? No? Com afecta les calderes i les bombes de calor que tenim i la fotovoltaica, tot això, com afecta? No? Llavors, clar, d'entrada no ho teníem molt clar fa un any, perquè la definició diu quantitat quasi nula o muy baja, en ample medida, conceptes una mica poc definits. No? Ara ja tenim més dades, perquè a més hem anat a congressos, hem anat rebent informacions, al final tots tenim... Evidentment això s'està comunicant amb molts foros i congressos, ja sabem per on van els tiros, no? Però el número encara no ha estat publicat oficialment. No? Però fixeu-vos, en un edifici efectivament tenim el tema de la demanda de l'edifici, tenim després l'eficiència del sistema, la demanda de l'edifici n'ha parlat molt l'Alícia, l'eficiència del sistema entrarem més en joc jo, i llavors a dia d'avui què teníem? Tenim el codi tècnic, que hi ha una part del codi tècnic, que és l'HE1, que parla de millorar els aïllaments, millorar la construcció per reduir la demanda. No? Després tenim l'HE2 o el RITE, que és el reglament d'instal·lacions tèrmiques dels edificis, que és el que regula l'eficiència del sistema. I després hi ha una limitació del consum, això és avui, el que tenim avui, com s'estan fent els edificis avui. I després, ho sabeu també, que hi ha l'obligatorietat de muntar energia solar tèrmica per compensar, generar part de l'aigua calenta que necessitem als habitatges, amb això amb els edificis de codi tècnic. És més, aquí a Catalunya hem estat pioners amb això, perquè molt abans que s'aprovés el codi tècnic ja teníem ordenança solar a Barcelona, a Sant Cugat, a Altafulla, a un fotimer de pobles que encara la tenen vigent i que fins tot a dia d'avui és més restrictiva que el propi codi tècnic, és a dir, que és el que s'està aplicant. És a dir, que amb això diguéssim que en sabem bastant, però el que sí que és curiós és que tota aquesta història et deia què és el que havies de fer, no? Havies de fer això, havies de fer allò, posar CS, posar tal, has de posar unes coses absurdes, no? Com que has de posar unes finestres amb uns tancaments que tinguin aïllament de pont tèrmic, però després fes-li unes obertures perquè entri l'aire naturalment, que clar, per segons quins llocs pot ser fantàstic, per segons quins llocs molt freds doncs potser és un dispendi d'energia, i la gent que acaba tapant-les allà amb cel o coses d'aquestes, no? Que, vull dir, cada cas s'ha d'estudiar d'una manera especialitzada, específica, i concretament s'ha acabat això de fer projectes com a xurros i posar-lo aquí, copiar-lo allà i fer-lo aquí, no val. No? En què canvia? Evidentment ens preocuparem de les mateixes coses, de què consumeixo i com ho consumeixo. Però clar, ho farem d'una manera una miqueta diferent. Es centraran en el consum d'energia total primària degut a la calefacció, la refrigeració, l'aigua calenta sanitària i la ventilació. En principi, això són les notícies que tenim. No? L'energia primària total, perquè ens entenguem, l'energia primària és anem a buscar en origen... Se sent això? Sí? Sí? Sí. Igual ressona massa. Val. Anem a buscar l'energia primària, és un concepte al final que en un habitatge es consumeix des de llenya, electricitat, gas, no? I l'única manera d'equiparar aquestes energies és anar a buscar
en concepte d'energia primària. I al final el que es tracta és de buscar aglutinar totes les energies que tenim en un habitatge i posar-les en la mateixa base per poder sumar-les i poder comparar un habitatge amb un altre, i peres amb pomes, no és tan fàcil, no? I a més, dintre d'això, una magnitud molt important que és d'aquesta energia que consumim, quina part serà no renovable, val? I aquí es posarà un límit, amb quina part pots consumir els habitatges de manera no renovable, no? No sabem quan encara, però bueno, això ja ho han explicat, no ho tornaré, a mi s'assemblava molt la diapositiva a la vostra, o sigui que no tornaré a entrar. Però sí que hi ha una cosa molt curiosa, fixeu-vos. En cap moment es diu, en el nou codi tècnic, que hagis de posar una cosa concreta. Sí que hi haurà un aïllament mínim per les parets, però podrem fer moltes solucions diferents que seran totes vàlides. És a dir, hem parlat de fotovoltaica, hem parlat de solar tèrmic, hem parlat fins i tot de microcogeneració, que efectivament també la muntem a Bilbao, on hi ha moltes instal·lacions centralitzades que tenen demanda de calor pràcticament tot l'any, llavors sí que poden fer electricitat. Hi ha moltes coses, però no tot val per tot. S'ha de buscar, per cada cas, la solució més adient, no? I aquest nou codi tècnic té bona pinta, i jo com a enginyer i amic d'enginyers i amic d'arquitectes, ens torna a posar la responsabilitat a sobre de pensar les coses i fer-les amb sentit comú. No hi ha una única solució, per tant, haurem de casar la solució òptima en funció del que vulgui l'usuari, el que li interessi més, el promotor que vol vendre aquell habitatge, fa un bloc i el vol vendre, jo què sé, en cada cas ho haurem d'estudiar, però no hi haurà més d'una solució possible. Llavors, ja dic, aquí no torno a entrar. En quant als temps, suposo que ja ho sabeu, s'havia de sortir la informació pública el juliol de 2017, això ara veureu que ho tatxo de seguida, el que sí que està previst que s'aprovi el juliol de 2018 per entrar en vigència a partir dels projectes que es visin el 1 de gener del 2019, que el 1 de gener del 2019 és demà passat, vull dir, queden 4 dies amb el ritme que anem. Ara que estem a gener de 2018, sembla que sortirà l'esborrany, sí que hem començat a córrer ja, em consta que hem començat a fer córrer l'esborrany per veure què en pensa la gent, quina mena d'al·legacions farem i tal, però encara no ho hem fet córrer de manera oficial. Jo tinc unes fotos que vaig fer en un congrés que el Lluís Vega ja va tenir a bé compartir amb l'audiència, i està bé perquè així sabem més o menys per on anem, perquè a més amb el que diré i amb la prèvia que he fet explicant que som un fabricant de calderes i tot això, pot sorprendre una miqueta el que diré al final, no? Però ja us dic jo que pinten bastos per les calderes de gas en l'habitatge nou. Serà, diguéssim, té força sentit, no? De fet, ja pinten bastos per la caldera avui, però jo això ho explicaré. Estem en un entorn ara que efectivament la construcció d'obra nova s'està incrementant. No us espanteu amb aquesta pujada, val? Perquè si veieu estem a 2018, ja, això ja ha pujat una mica, acabarem probablement amb 60.000 habitatges nous a l'any, i això, la previsió és que ens anem als 140 habitatges a l'any a 2021, perquè es feu una idea, amb la bombolla estàvem a 900.000 habitatges, vale? O sigui, que ningú s'espanti, que això és una pujada, jo crec que raonable, vale? Perquè no anem aquí, esperem. Llavors, de què venim? Venim d'instal·lacions de caldera, amb radiadors, instal·lacions solars tèrmiques, a partir del codi tècnic, i alguna cosa especial, no? També s'ha de dir que tenim la tecnologia des de fa molts anys per fer molt més. La microcogeneració la tenim, l'energia solar tèrmica ja fa molt de temps que està, la fotovoltaica també, no ens l'hem inventat ahir. La tecnologia existeix. El problema és que en aquest país costa a vegades juntar sentit comú, i ho dic a tots els foros que vaig, vull dir, però tenim un problema amb el sector elèctric i amb el sector de l'energia i amb els lobbies, però la tecnologia existeix, es pot fer, es pot fer molt. De fet, avui, i us ho dic per experiència, jo a la meva feina el que em dedico a fer és assessorar precisament enginyeries i arquitectes. Quan fan els seus projectes, doncs vaig, els ajudo i evidentment intento que prescrivin els meus productes, perquè si no, doncs, algun problema tindré a final de mes amb la meva empresa, no? Però ja avui ja ens estan demanant edificis més eficients per molts motius. O sigui, ja hi ha moltes instal·lacions en les que en comptes de posar calderes solar tèrmiques estan posant aerotèrmia, no? I fins i tot si mireu que ara poses al diari com se t'acudeixi posant al Google un dia busco piso, ja et dic jo que et sortiran tot arreu i no paren a sortir. Però ja veus una mica com anuncien els promotors les seves noves promocions, hi ha molts que parlen d'edificis eficients, edificis A,
perquè ja tothom estem ja familiaritzats amb les etiquetes energètiques, ja sabem que un rentaplats A doncs ens anirà millor que un rentaplats B. Potser hi ha molta gent que no sap exactament per què, i jo tampoc no sé quantificar un calés, però té pinta de que consumirà menys energia. Per tant, doncs amb els edificis tres quarts del mateix. I és una eina pels promotors per vendre-la. No? I a dia d'avui ja estem aconseguint, ja ens estan demanant edificis més eficients, i hi ha gent fins i tot que està fent pisos passius, hi ha gent, nosaltres hem participat en un edifici de consum quasi nul aquí a Barcelona, que de fet ha sortit dels tres pisos, ha sortit quasi nul un, els altres dos no, no ha donat, però bueno, no hi havia una, era més un exercici precisament científic i l'hem fet per aprendre i tenia pinta de que passaria això, però és a dir, tot això ja ha començat. Però què passarà? A partir de 2021 què es muntarà? No? Llavors això el que ens ho vam presentar ja com a empresa. No? Llavors quin valor vam agafar de consum d'energia primària no renovable? Doncs vam agafar 30 kWh metre quadrat i any, que per sort va per aquí, la cosa va per aquí. De fet les dades les tinc i després us les comparteixo amb molt de gust. Què contempla això? Quina energia hem de comptar? No hem de comptar la il·luminació. La il·luminació, estic parlant, disculpeu, estic parlant només del que seria la residència, habitatges, no estic parlant de terciari. A terciari sí que es comptarà la il·luminació, es comptaran altres coses, però els habitatges, que és el que estic segur que tots els que estem aquí doncs en veiem algun de tant en tant, l'il·luminació no es comptarà calefacció, refrigeració, ACS i ventilació. Que és veritat que el gas, el consum per il·luminació amb l'entrada dels LEDs als habitatges s'ha quedat com una cosa realment molt petita. No? Vam agafar aquest valor perquè n'havíem d'agafar un, perquè vam parlar i ens van dir que aniria per aquí i tal, però volíem veure si en cas de que fos aquest valor on ens quedaríem. No? Hi ha un programa que està, que no us el recomano perquè no és molt intuïtiu a l'hora de fer-lo anar, que està a la pàgina del Ministeri, que serveix precisament per calcular aquestes coses. Nosaltres, de fet, ens consta que ens han dit que l'empresa que més, la gent que més ha fet servir hem estat nosaltres, som així. I pots introduir-hi tot, solar tèrmica, renovables, l'aïllament, el grau d'aïllament, demanda, tota aquesta història. Llavors vam fer un estudi, nosaltres treballem a tota Europa, però ens vam centrar a Espanya i Portugal, que és el que porto jo, i vam fer un estudi d'un habitatge unifamiliar doncs situat a Madrid, Sevilla, Barcelona o La Corunya, el vam posar a quatre llocs. I vam fer el mateix amb un edifici de 7 habitatges, cadascuna de 90 metres quadrats. Veiem com quedava, no? També, en aquestes localitzacions. Les dades no són pisos exactament iguals, però bueno, això serien una mica les demandes que vam veure que ens sortien en calefacció i refrigeració. No vam considerar refrigeració necessària a Corunya, en canvi sí que vam veure, i més tenint en compte el que ofereixen els promotors a dia d'avui, tenint en compte les noves tecnologies, ja comencen a oferir molta refrigeració a Madrid, a Sevilla evidentment també, i aquí a Barcelona també. S'estan fent molts pisos en què es fa fred o calor. Llavors, bueno, a Corunya es podria arribar a prescindir. Llavors, la primera cosa que observem és aquesta, del Codi Tècnic de 2007, el que seria els edificis de consum gairebé nul, pràcticament dividim per tres la demanda d'energia, la demanda de potència, perdó. És a dir, abans havíem de tenir una calefacció amb 14,5 kW i ara pels mateixos metres necessitaríem aquests 4,64. S'ha reduït molt la potència dels equips, i això també té tot sentit perquè reduir molt la potència dels equips també vol dir que els equips que hem de fabricar són més petits, i en quant a la fabricació del que parlàvem, que està pendent, vulguis que no es busca això, però bueno, és un col·lateral que ens ve molt bé. No? Llavors una cosa molt interessant, perquè parlàvem, estem reduint les demandes, no? Fixeu-vos que en aquest gràfic tenim la demanda de calefacció, això ja és energia, demanda de calefacció, de refrigeració i d'aigua calenta sanitària, d'aigua calenta, vaja. Fixeu-vos que pràcticament a tot arreu la que es queda com a número 1 és l'aigua calenta sanitària. Perquè, clar, jo puc reduir molt la demanda de l'edifici amb una bona orientació, amb uns bons aïllaments, amb unes bones tècniques constructives, però clar, això és demanda d'energia, no estic parlant de consum. Però no em puc dutxar menys, vull dir, bueno, sí, puc dutxar-me menys, evidentment, però no està pensat això, les dutxes sí que hi ha temes d'aigua i tot això, però la quantitat, diguéssim, d'aigua per les dutxes i banys la mantindrem constant per sempre. Una altra cosa és com fem aquesta aigua calenta. Total, que resulta que l'aigua calenta sanitària en molts llocs, en molts casos, es convertirà en el consum més important dels habitatges, no? Una cosa bastant significativa. Aquí ho deixo. I el de la refrigeració, pràcticament tot el país també creiem que passarà. A més, precisament amb els pisos que estan molt hermètics,
En determinades circumstàncies a Madrid ens hem donat compte que no són capaços, si no poses fred a dintre, no són capaços d'evacuar l'energia que es genera dintre del propi edifici, no? Llavors, i fins i tot per temes d'humitat, de concentració d'humitat, doncs fer la refrigeració treus humitat a l'ambient, i, bueno, i a més és una, creiem que serà, no creiem que sigui obligatori, però jo crec que el mercat de l'habitatge anirà cap aquí. Cert, no tenim els 900.000 habitatges, en tindrem 100.000, els que siguin, però jo crec que estan fets amb més sentit comú i bueno, jo crec que ningú ja no compra qualsevol cosa. És la sensació que tinc, que alguna cosa devem haver après. Fixeu-vos, caldera de gas, què passa? Aquí és el momentazo, que ja teníem el valor i vam anar a parlar-ho amb el jefe. No? Cal dir que venem bombes de calor i altres tecnologies també des de fa 10 anys, però clar, la caldera és el negoci, el core business de l'empresa durant molts anys. No? Fixeu-vos, si agafem aquests 30 kWh metre quadrat i any, amb color taronja, suposo que és taronja aquí, sí, amb color taronja tenim l'energia primària no renovable. Fixeu-vos que tant a Barcelona com a Madrid, com a Sevilla, ens passem de llarg. Això és una instal·lació de caldera de gas més, ojo, dos panells solars tèrmics, que hauries de posar més o menys per un habitatge unifamiliar, més un quilowatt de fotovoltaica. I així tot, amb la caldera de gas, a Madrid anem passats, a Barcelona anem bastant passats també, Sevilla també, i la Corunya no. La Corunya no, perquè com que no hi ha demanda de fred, doncs la demanda es redueix i pot ser que doni, de fet dona. I nosaltres creiem que encara, però ojo, és una caldera de gas, amb solar tèrmica, i amb fotovoltaica. També hem d'entendre que no és el mateix els habitatges en una zona com l'àrea urbana de Barcelona, com a Galícia, per exemple. A Galícia hi ha molta casa aïllada que va amb gasoil o amb biomassa. Vull dir, no és tan senzill fer segons quines coses, no? No tenen el gas. Però bueno, en qualsevol cas, això va ser un bon impacte per nosaltres i no ens n'hem amagat, perquè seria negar l'evidència. Ja sabem que per l'obra nova probablement les calderes no tindran molta sortida. Ja està, doncs vinga, anem a créixer amb unes altres coses, que som joves i tenim il·lusió. Llavors, fixeu-vos, altres casos, no? Aquí és amb aerotèrmia, no? Aquí vam fer... L'aerotèrmia, per cert, petit incís, l'aerotèrmia no és un invent d'ara, és un invent des de que existeixen els cicles de refrigeració. Jo no sé la formació de l'audiència d'avui, però tots teniu casa i tots teniu aire condicionat, i l'aire condicionat també és aerotèrmia. O sigui, l'aerotèrmia és un aire condicionat, estàs agafant part de la calor, l'estàs agafant de l'exterior, que encara que sembli impossible, estant a 0 graus a fora puc agafar calor de l'ambient i portar-lo cap a dintre. No? Això és aerotèrmia. El que passa és que, com que l'aerotèrmia està, una de les necessitats bàsiques dels habitatges és l'aigua calenta sanitària, es posen màquines especials, amb un aire condicionat convencional no fas aigua calenta, perquè és una màquina aire-aire i tu necessites una aire-aigua. No? Llavors, però també l'aire-aire és aerotèrmia, és a dir, que ens podríem trobar un habitatge amb un aire condicionat i amb un sistema d'una bomba de calor de CS o coses d'aquestes. Fixeu-vos com ens quedem, ens quedem per sota de 25 pràcticament a tot arreu. Però ojo, això és amb una instal·lació solar tèrmica i fotovoltaica. Tampoc creiem que només amb l'aerotèrmia complirem pràcticament enlloc. És a dir, haurem de fer possibilitats, haurem de parlar amb els arquitectes el primer dia i dir, escolta'm, com ho fem això? Doncs mira, tenim l'alternativa d'intentar buscar la manera de posar 2 metres quadrats de solar tèrmica i 1 quilowatt, que són uns 4 panells fotovoltaics, més o menys, doncs, integrats en coberta, hem de pensar-ho, hem de veure com ho fem. O si no, mira, també et donaria posar 1,5 quilowatt només de fotovoltaica, no? Són, doncs mira, 6 panells, no? Bueno, al final, el que us dic, hi ha moltes solucions possibles i el que haurem de fer és sentar-nos, parlar de quina és l'òptima i posar-la. No? Per exemple, clar, això és la biomassa a la Corunya. Clar, la biomassa, per com estan els coeficients de pas i com estan els factors que provoquen que tinguis més o menys energia primària no renovable, realment només amb biomassa, que és llenya, vull dir, llenya del segle XIX, però bueno, que ha tornat i que pues, realment pot donar. La biomassa s'ha de tenir molt de compte. A una ciutat com Barcelona no la veurem perquè hi ha un tema de partícules en suspensió, més enllà de que es considera que no té emissions de CO2 perquè se suposa que l'arbre que han tallat ha absorbit durant la seva vida l'equivalent de CO2 que surt al cremar. És una cosa així, el raonament.
És una cosa que, bueno, és discutible, eh? Vull dir, això cadascú, no ho sé, jo, però les partícules en suspensió les veu tothom i això sí que ja us dic jo que les ciutats no veurem, però en una casa aïllada allà per los lagos de Covadonga, alguna cosa d'aquestes, Astúries, és molt probable que amb una biomassa pugui complir, ben aïllat, ben orientat i de més, no? Vull dir que no és una sola cosa, val? Llavors, en quant a la ventilació, depèn. Hi ha llocs que sí que efectivament la ventilació natural serà bona, o fins i tot la ventilació natural serà bona, però amb control. És a dir, la ventilació natural és molt bona, doncs d'aquí poquet, fins que arriba el setembre, l'octubre, depèn quins casos, quan és molt calent potser no, però podríem fer un control que durant una època tinguéssim una ventilació natural i durant una altra tinguéssim una ventilació forçada, per exemple, amb un recuperador. Que un recuperador, fixeu-vos com les demandes d'energia en un pis a Madrid, Barcelona, Sevilla, Corunya, si poses un recuperador o poses directament ventilació com la que estem fent ara, que és extreure pels banys i deixar les finestres mig obertes perquè entri aire, fixeu-vos com la demanda també baixa molt, la demanda d'energia, per tant, bueno, és una cosa que també té pinta que acabarem aquí, no? Llavors, bueno, les conclusions, jo crec que no cal que digui com seran els edificis, perquè sincerament no ho sé, perquè poden ser de moltes maneres, hi ha moltes solucions, però sí que d'alguna manera hem fet una pinzellada de totes les del que tenim avui, la que ens dona la tecnologia ens dona fotovoltaica, ens dona aerotèrmia, ens dona solar tèrmica, ens dona microcogeneració, però no tot val per tot, ens dona biomassa, i de la mateixa manera que segons quins aïllaments, segons quins llocs tampoc tenen sentit, vull dir que tot això s'ha d'estudiar, s'ha de mirar, però bueno, jo crec que anem en el bon camí. No? Hem de mirar a veure com queda el tema de la refrigeració, si realment obliguen a posar-la o no, perquè el tema del confort tèrmic tampoc està clar. Digo que les cases han de ser confortables, el que és confortable per mi igual no és confortable per vosaltres, vull dir que això s'ha de veure com queda. Llavors, efectivament, jo crec que com a conclusió, jo crec que la més important és aquesta, sembla que les calderes de combustibles fòssils en la nova obra nova no tenen cabuda i que haurem de trobar les solucions que sigui òptima per cada cas. Jo res més, a part de, us podria ensenyar instal·lacions típiques, però jo penso que això és més tècnic que una altra cosa. Jo penso que és més important que ens quedem amb la idea i amb el concepte, això són aerotèrmies, vull dir que amb instal·lacions centralitzades, individuals, aires acondicionats. Sí que m'agrada que surti l'aire condicionat perquè la gent sàpiga que en realitat l'aire condicionat no és una màquina que bombeja calor d'una banda a l'altra. A nivell tèrmic és el més eficient que hi ha, que es pot instal·lar d'una manera domèstica. Vull dir, no, el problema, té altres problemes de confort. A mi la calefacció per aire no m'agrada. Hi ha molts factors que s'han de tenir en compte per dissenyar un edifici. No és només poseu això i això i això. Jo celebro, i això és la meva última conclusió, celebro que anem a una legislació que és finalista. O sigui, jo vull obtenir això, vull tenir un pis que consumeixi poc. No et diré que posis això aquí, això allà, això aquí i això allà, perquè estem en el país de la trampa, la llei i la trampa, i no pot ser, i les coses no funcionen. S'ha de tenir un objectiu final clar, que està clar, i a més jo votaria per monitoritzar-ho, seguir-ho, perquè es faci el correcte manteniment, s'ha de fer una correcta instal·lació, no val tot. Val? Punts positius i punts negatius tenim per tots els tipus d'instal·lacions. Cada cas serà positiu, serà negatiu. Si estàs aquí enmig de Barcelona i tens un edifici al costat, no et plantegis de posar fotovoltaica perquè no li tocarà el sol directe. Llavors, cada cas s'ha d'estudiar en positiu. Aquí, simplement perquè ho tingueu, hi ha una mica d'explicació del que és energia solar, que jo crec que ja ho sabeu de sobres, escalfem aigua i quines solucions que tenim amb energia solar, que jo penso que continuarà sent molt important i més al país com el nostre. Aquí tenim una radiació fantàstica. Aquí a Catalunya concretament tenim un avantatge. Tenim una molt bona radiació i tenim una molt bona temperatura. Al Sàhara els panells solars fotovoltaics no funcionaran gaire bé perquè fa massa calor. Vull dir, són coses, per exemple, que la gent tampoc no ho sap. El país que ens passa la mà per la cara instal·lant fotovoltaiques a Alemanya, que ha sortit Friburg aquí, l'heu tret. Per cert, que a mi em fa una enveja sana fantàstica. Hi arribarem algun dia, suposo. Fins i tot, bueno, una idea de costos, del que poden costar, però nosaltres, depèn, nosaltres ens anem a que el conjunt aquest de mesures el valorem entre 5 i 10.000 euros el fer que un edifici sigui de codi tècnic d'avui fins a... No, en principi és un preu consensuat amb algun arquitecte, també, vull dir que és molt general i dependrà de cada cas, no?
però no estem parlant de multiplicar per afegir un 15% al cost de l'habitatge, eh? Estem parlant d'un cost que, bueno, que diríem, creiem que és assumible econòmicament fins i tot durant la vida de l'habitatge, perquè també les emissions, a part de les emissions, el consum et baixarà moltíssim. Doncs bé, no sé si tinc més temps, però res, simplement volia donar les gràcies, ja sabem on acabarem, ja tota la cosa fins aquí. Les gràcies als assistents que heu vingut, a Cormines, per convidar-nos i pensar en nosaltres i pensar en aquest tema, i als assistents i als altres ponents que m'heu passat davant meu. Moltes gràcies. Molt bé, doncs us agraeixo molt la qualitat de les presentacions, la valentia de presentar, d'explicar segons què, no? Bueno, i complir amb el temps, per deixar temps ara a parlar, no? Deixeu-me fer una mica de falca, una mica per què és important que els edificis, no? Perquè algú pot pensar, home, la indústria, els hospitals, tot això, però els edificis què? Bueno, els edificis, igual que els vehicles, té el problema que són molt distribuïts. Això vol dir que hi ha moltíssimes unitats amb molt poc consum, diguem, individual, però que quan multipliques una per l'altra et dona un número molt elevat. I llavors, com que dona un número molt elevat i porta problemes, has d'atacar aquest sector. I atacar aquest sector, quan depens de moltíssima gent i de moltíssimes estructures diferents i molt d'això, ho complica moltíssim, no? Per tant, em sembla que aquest és un concepte molt important, perquè cadascú individualment dirà, bueno, però jo què puc fer-hi, no? Doncs per tant jo passo de tot. Bueno, si tothom pensa igual, malament. I per tant, diguem, la funció de l'administració pública i dels professionals, doncs, és atacar això. I per tant això és importantíssim, perquè cobreix moltíssima gent, no? L'altra qüestió és que estàvem plantejant quins eren una mica els límits i així, no? I la qüestió dels preus de l'energia, que si és assequible o no és assequible, ja volia fer una aportació personal, no? Assequible per tota la humanitat no ho ha sigut mai. Per tant, hem de veure per qui és assequible i per qui no és assequible. I llavors, amb el sistema capitalista que hi ha ara, doncs, que hi hagi més o menys gent que sigui assequible no l'afecta. L'afecta, diguem, les vendes que pugui fer, no? Els mòbils, doncs, arriben a tothom, doncs molt bé, però altres coses que no arriba a tothom, doncs no passa res, no? Però el límit ja no serà tant la qüestió de l'accessibilitat a les persones, sinó el clima. Diguem, el clima ja no aguanta més impactes de CO2 i d'altres emissions, no? I aquest és el que marcarà el límit de que ens hem de rebaixar. I per tant, què voldrà dir això? Voldrà dir que si tenim un límit mundial, doncs si hi ha uns que consumeixen molts, estan evitant que els altres puguin consumir. I per tant aquí començarà a haver-hi una altra redistribució, no només dels euros o dòlars o el que sigui, sinó dels TEPs o dels quilowatts hora o de les tones que puguem arribar aquí, no? Que és una altra qüestió que no és menor, no? Bueno, i acabo aquí, i tu que comencem, si hi ha preguntes, perdó, la segona línia, que ja la tenia d'abans, doncs... Gràcies. Un edifici el tema d'un edifici, per exemple, de 50, per dir alguna cosa, no, 50 anys d'antiguitat a Barcelona, un pis, en un cas un edifici de 5 o 6 o 10 pisos, no? I aleshores, si vols intentar aplicar algunes millores d'aquestes que s'ha fet aquí. És un edifici que està fet, per tant, la façana té unes característiques estètiques que no sé si la normativa, i ho pregunto, jo sóc enginyer també com tu, però bueno, la part aquesta no la domino en absolut, no? El tema de l'estètica i si la comunitat de veïns, aquestes coses. No? La pregunta és, fins a quin punt aquests criteris tan loables, com pensant en motius una mica més elevats, doncs poden predominar sobre determinats conceptes estètics, no? De dir, bueno, la façana, doncs es poden millor allargar les finestres o es poden
de tal manera que no impliqui riscos per l'edifici, per l'estructura, però que sí, el mateix temps posar doble finestra o fer un sortit, no sé. Hi ha aquest conflicte que s'ha resolt molt clarament en el cas de les persones amb problemes d'incapacitat i que s'ha posat escales, rampes, perdó, al costat d'escales i que realment estèticament és molt discutible, però s'ha fet i els motius són humanitaris i correctes. Sí, també el que ens heu exposat avui aquí pot arribar a modificar la legislació a favor de que es puguin fer algunes d'aquestes coses que heu mencionat, no? I que afecti una mica l'estètica, el millor de l'edifici, no? Gràcies. Més que res, perquè jo de temes passius no és el meu. Passar el micro. Però és importantíssim el que has comentat, perquè la reforma és la gran part de l'habitatge que tenim i l'obra nova, estem parlant de l'obra nova aquí, Jo espero que sí que es pugui fer. El que passa és que, per exemple, a Barcelona ens trobem amb el tema de que hi ha molt patrimoni protegit i que hem de fer intervencions que podem substituir el que hi ha, però no podem, per exemple, augmentar la mida de les finestres, però no a tot arreu, això és en determinats barris. I la llei del canvi climàtic, tot i que està recorreguda i no sabem si tirarà endavant, però admet la possibilitat de que els nous planejaments i que es modifiquin els planejaments i les ordenances dels municipis per poder fer aquestes coses, per poder anar cap aquí. Actualment és difícil. Segurament no es podrà fer a tot arreu el mateix, perquè, per exemple, dintre de l'Eixample de Barcelona hi ha una ordenança de protecció del patrimoni, el que passa que, com molt bé ha dit ell, tampoc serà el mateix fer una actuació al Pirineu o fer-la a Barcelona, i dintre de Barcelona tampoc serà el mateix fer-la en un barri de l'Eixample o del Sant Martí, no? Però sí que hi ha moltes solucions i lo important és que no tot es podrà fer com es venia fent, sinó que s'haurà de fer molt, com deia ell també l'Héctor, amb sentit comú, i les tècniques sí que n'hi ha moltes i de fet ja s'estan aplicant, i el que l'Ajuntament sí que permet és que si ho fas d'una manera integrada a tot l'edifici, doncs sí que sigui viable encara que modifiquis aquesta estètica, perquè si l'estàs, i moltes vegades el que fas és aprofitar per recomposar-la i per millorar-la i per unificar-la, però les actuacions de l'envolvent tèrmica i el gran repte dels edificis existents vindrà per aquí, serà millorar aquesta envolvent tèrmica i que pues, tard o d'hora haurem de començar i probablement s'hagi de fer per l'interior. Llavors, que serà molt, molt, molt complicat. Amb les finestres sí que ho tenim molt més fàcils perquè sí que ens podem posar tots d'acord i els mitjans tècnics estan a l'abast. Però ens haurem de posar d'acord amb moltes coses i la normativa també va encaminada amb aquesta gestió integral i en què ens ho haguem de rumiar tot molt perquè ens hi juguem molt i el que ens hi juguem és pues el futur de les nostres generacions i el futur de poder continuar existint. Per tant, estem en un moment molt important, estem en una quarta revolució industrial que generarà un canvi d'època que afectarà tots els sectors financers, els sectors de tota mena, i en els quals o pensem que tots comunitàriament, els habitants de la Terra i de la civilització, i ens hi hem d'implicar per aquest canvi i hem de fer una aposta decidida, o bueno, les expectatives són molt, molt a curt termini. Pel que vostè comentava, també fa, em sembla que és el 2013, que va sortir una llei estatal que n'hi diuen la llei de les 3 R's, que és la de rehabilitació, renovació urbana i regeneració, que anava, que intentava assentar les bases perquè aquesta problemàtica que hi ha d'intervenir amb edificació i amb entorn urbà existent, doncs que anava donant, diguem, possibilitats de flexibilitat, de modificar normatives i de tenir una flexibilitat i llavors i donar pautes perquè tant des de l'urbanisme com des de, també de la propietat horitzontal, etc., es poguessin entrar tots aquests conceptes.
El que passa que al final tot això el que acaba tenir té molt de, diguem, de molta responsabilitat, o el que té, diguem, al final l'última paraula són els ajuntaments i el tema del planejament i les ordenances. I després també hi ha el tema de la dificultat d'intervenir en comunitats de molta gent, que tots ho sabem, això. No? Hi ha una dificultat afegida, també, no? Però que si s'han donat pautes per resoldre el tema de l'accessibilitat, doncs també és anar treballant per donar pautes per resoldre el tema de tot el tema de la millora de sostenibilitat o amb renovació energètica. Només volia comentar aquest fet, no, de la que l'administració ha d'assumir aquesta flexibilitat. I aquesta flexibilitat implica una mica més de feina, perquè jo m'he hagut de sentir alguna vegada d'alguna institució pública de que no fem canvis, que això al final ens donarà molta més feina, i això és una mica patètic. I jo m'he hagut de, no per rehabilitació, però per obra nova, m'he hagut de barallar bastant en els ajuntaments per al tema de poder fer arquitectura passiva. Que passa que me n'hem sortit perquè, bueno, soc constant i perquè vas a buscar el fil de la normativa i no et poden dir que no. Val? Però és molt dur i a vegades la pròpia limitació està en la mateixa administració. És a dir, que ha d'haver-hi un canvi de mentalitat rotund, no només per part dels tècnics, sinó per part de l'administració i de com gestiona els problemes. I si ha de dedicar-hi més temps, doncs hi haurà de dedicar més temps. És així. Hola, bona tarda, em dic Josep Ballart. En primer lloc volia agrair les paraules de l'Alícia, perquè sentir per un enginyer de boques d'un arquitecte allò de dir no entrem en qüestions estètiques i centrem en la funcionalitat, doncs emociona. No? Volia plantejar dos temes, un més tècnic i l'altre potser més sociològic, que tampoc pretenc que se'm contesti, però crec que hem de mencionar. Des del punt de vista tècnic, jo crec que per primera vegada es contraposen unes tecnologies que tenen segles de vida molt diferents, perquè al introduir tecnologia electrònica, que estem acostumats als telèfons que tenen un segle de vida de 2-3 anys, amb la construcció que quan fem una casa pensem que serà per la vida, jo crec que és un aspecte que és important considerar-la a l'hora de fer aquest canvi tecnològic. Suposo que tot això ja es té en compte. Després, una cosa que no veig que surti en masses llocs, és el tema que, igual que a casa se'ns ha acostumat a diferenciar les escombraries entre el vidre i el paper i tal, des del punt de vista tant de subministres com de sortides en un edifici, jo crec que caldria plantejar separar les entrades i també les sortides. Abans en els pobles ho fèiem, separar les aigües grises, que eren les que fèiem servir després per altres usos. No? I crec que és un tema molt important. Amb l'electricitat, clar, demanem una qualitat de subministre extraordinària i després la fem servir per escalfar a torrades amb la torradora, quan evidentment allà un nivell harmònic seria totalment no tindria cap connotació. Crec que tant amb les aigues com amb l'electricitat, amb la gas potser no té massa sentit, com amb les sortides, aigues blanques, aigues sanitàries, aigues grises, jo crec que és un tema que cal tenir-lo en consideració. L'altre tema és més sociològic, i aniria més per l'Héctor, no? Perquè hem parlat de 5-10 mil euros al cost d'un edifici per adaptar-la a aquestes, però clar, sobrecost per edifici nou, per edifici nou. Però quan ens parlem de rehabilitació, la cosa ja canvia. I a mi aquest, hi ha un tema que em preocupa de fa temps, que crec que si més no l'hem de mencionar, solucionar-lo no sé com, i és de que, clar, tenim un parc immobiliari important, que pot ser que ho tinguem que rehipotecar, és a dir, que famílies que han passat 30 anys per pagar la hipoteca li hagis d'explicar que ara tindran que rehipotecar el pis perquè ha sortit una nova legislació. Clar, això és molt dur i a més és en benefici una altra vegada dels financers i de les constructores, perquè segur que vindrà alguna constructora que t'oferirà un pla de renovació que a més te'l financiaran i et tornaran a deixar una altra vegada amb la hipoteca al coll. Jo crec que aquí un tema ja sociològic que qualsevol cosa que es faci no podem obviar perquè pot ser una altra vegada iniciar un segle d'hipoteques. No? Bé, per al·lusions. Mira, precisament amb aquest tema i lligant amb què deies fa una estona, Fidela, que subscric el que has dit de l'administració, malgrat que faré una excepció i trencaré una llança en favor d'ells, d'alguns d'ells, com a mínim, jo conec molts funcionaris que realment estan carregats de sentit comú i els hi falten eines. Els hi falten eines i els hi falta que algú els hi deixi fer segons què. No? En l'àmbit de la rehabilitació sí que tenim la sort de que hi ha ajudes europees i s'estan articulant des de molts ajuntaments també
que, per exemple, on estan fent-ho molt bé, jo crec, és l'Ajuntament de Madrid. Vam tenir una xerrada precisament amb una regidora que ho estava explicant, i el que han fet és muntar un... Ara que estan de moda els autobusos, alguns més que d'altres, no? Els autobusos que van pels llocs amb missatge. Aquest era un autobús informatiu sobre un plan, que ara no me'n recordo com es diu, però ja em sortirà, però és un plan per renovació en habitatges, d'instal·lacions, i també juntava amb un tema d'ascensors, per fer que els habitatges també tinguin ascensors. Doncs van barri per barri i es reuneixen a les esglésies, es reuneixen al pavelló, es reuneixen a les escoles i expliquen a les comunitats en què consisteix l'ajuda, què poden fer, què no poden fer. Jo crec que en el país en el que estem, i no cal anar-se'n allà, vull dir, aquí en qualsevol entorn de Barcelona i ja no diguem sortint més enllà de l'àrea metropolitana, és impensable imposar a la ciutadania una reforma que s'adecui a això. O sigui, és més, tècnicament no serà possible. O sigui, els pisos ja estan orientats. Pots tirar-los a terra o tornar-los a fer, però realment és complicat. Jo crec que sí que podem anar posant els mitjans, i a més hi ha una cosa que no hem comentat, perquè no anava directament amb aquesta norma, que és el tema del Pacte Nacional per a la Transició Energètica. L'administració també sabem que estan disposats a canviar normatives perquè en els habitatges existents es puguin posar instal·lacions fotovoltaiques i es creï un mercat elèctric, diguéssim, dintre de la pròpia ciutat. Hi ha iniciatives que estan funcionant molt bé. Diguéssim, això no serà d'un dia per l'altre, ara posa'm l'edifici a puesto, perquè és que seria una revolució, és que el mercat és molt, molt gran, el mercat d'habitatge existent és enorme, enorme, no sabria dir quan, però n'hi ha moltes, ara tenim 300 i pico mil que ja estan pensades que se l'han de tirar de la bombolla, que quedaran per tirar. És a dir, jo no crec que anem a un canvi d'un dia per l'altre, però tens molta raó, vull dir, és molt difícil de fer, has de començar una... A més, abans el Marc ho comentava, en molts casos... l'aïllament s'haurà de fer per dintre de l'habitatge. Ho solucionaràs d'una manera una mica més xapucera, evidentment, que fent una obra nova. Si ho fas per dintre, també, ni que sigui una mica de metres quadrats dintre de l'habitatge, perdràs, per exemple. No? Però jo estic convençut que això és una de les coses que salvarem d'una manera senzilla. Però, clar, no és senzill tampoc juntar una comunitat, parlar de derrames i tot aquest tipus de coses. No? Llavors, sí, segur que ells s'inventen algun sistema fàcil per ells, però no, jo no ho veig. No ho veig. D'entrada, aquesta normativa està pensada perquè l'1 de gener amb els edificis públics s'apliqui, 1 de gener de 2019, i teòricament amb els edificis privats, els usuaris, serà a partir de 2021. Comencen a parlar de que igual ho avancen i ho fan tot abans. Tenim l'espada de Damocles a sobre de merescudament, perquè arribem tard i malament, com sempre en aquest país, i llavors doncs, anem a cop de multa i per això ho estem fent una mica precipitada. Però us asseguro que m'he donat compte de com es pensen les normes d'acord a que es pugui, que, sobretot que no em tregui vots. Saps? Vull dir, ho fan per això, no ho fan per sentit comú, però mira, com a mínim ho fan i pensen que sigui viable econòmicament, això és molt important i de fet està recollit dintre de la pròpia norma de la Comissió Europea, està recollit que han de ser mesures viables econòmicament quan es transposi aquesta normativa en cadascun dels països estats membres. Vull dir que jo no crec que ho fem d'un dia per l'altre, sobretot en l'àmbit de la rehabilitació. Sí? Tenim 5 minuts. Molt bé. Llavors... Jo penso que el gran repte estarà també en els edificis antics perquè és el que més consumeix ara i això ja està fet, i el que passa és que hauran d'anar sortint noves iniciatives, no? I moltes hauran de ser per part de l'administració en aquest sentit. Ara, tot just aquí a Barcelona s'estan engegant plans de barris a Santa Coloma, Nou Barris, i que el que pretenen és actualitzar les patologies constructives de l'edificació. És a dir, vindrà una altra fase que serà la d'actualització energètica i segurament s'haurà de fer també doncs, a nivell urbanístic, perquè no és el mateix fer una renovació a Ciutat Vella que a l'Eixample, etc. I moltes vegades vindrà per possibilitats de l'envolvent tèrmica o, si no, doncs, haurem de recórrer a les instal·lacions. Però hi ha barris també, doncs, com el del Poble Nou, doncs, que té una xarxa de distribució d'energia tèrmica que és una altra alternativa per què no? I els polígons més nous potser doncs, tindran més superfície a les cobertes. En tot cas, s'haurà de fer una anàlisi prèvia i després s'hauran de fer polítiques. I en tot cas també hi ha iniciatives molt maques que ja s'estan produint i que s'estan avançant a tot això i que són participatives i que neixen
per part de la pròpia gent i de cooperatives energètiques que estan produint energia i d'una modalitat nova de finançament que es diu Ecolending, per exemple, i que el que persegueix és aplicar mesures d'estalvi energètic amb finançament conjunt de gent que vol invertir en aquell projecte, i llavors la comunitat que vol aplicar aquestes mesures doncs ho va pagant en un termini X, i la gent que vol participar d'aquest projecte doncs treu un mínim benefici X perquè doncs estan fent un benefici social o estan invertint en projectes doncs, que creuen projectes verds, no? Que són més atractius que posar-los, que posar els diners al banc. És a dir, s'estan obrint tantes vies de finançament que els bancs estan fent actualment el ridícul, i que probablement si no s'apunten a tot això també molt probablement es quedaran o es poden quedar al marge de tot això. I de les aigües també de les aigües el codi tècnic està molt a les beceroles perquè només distingeix entre aigües pluvials i aigües residuals, és a dir, les aigües grises ni tan sols estan contemplades, però en edificis que s'estan fent nous s'haurien de fer estudis hídrics, i de fet els més avançats sí que ho estan incorporant, però no solament la recuperació de les aigües grises, sinó també amb la descalcificació o amb la millora qualitativa de l'aigua que entra dintre de l'edifici, perquè pues, si es fa de forma comunitària és molt econòmic, i fins i tot pues, si tu et dutxes amb una aigua tractada no cal ni que faci servir crema hidratant, per exemple, i ja et surt purificada i te la pots beure directament sense haver de comprar l'aigua mineral, etc etc. I llavors hi ha ajuntaments que han sigut pioners amb això, com Sant Cugat, que ho van fer, però ho van fer malament, perquè llavors hi havia el sistema químic, que va ser un fracàs perquè l'aigua sortia caríssima quan la reciclaves de l'aigua gris, però ara sí que tenim noves tecnologies i això pues, s'ha de promocionar des d'aquí, com l'ultrafiltració, i l'ultrafiltració pues, són quatre membranes, bueno, quatre, són unes quantes membranes que et van filtrant l'aigua fins a retenir els bacteris i els microbis, i l'aigua pràcticament te la pots beure, i només té un simple motoret que no consumeix pràcticament res, que l'únic que fa és crear un flux i que només necessita un manteniment d'un cop a l'any de canviar algunes membranes i de tant en tant automàticament invertir el flux, però són coses que es mira molt pel tema energètic, i aquestes doncs, igual s'haurien d'anar introduint a poc a poc, però en qualsevol cas sí que formen part igual una mica del bagatge arquitectònic o de l'arquitecte, o hauríem de fomentar més. Jo personalment he fet algun estudi hídric d'algun edifici i per exemple doncs, també de l'enjardinaments també són importants, el tipus de plantes que poses, que siguin plantes autòctones, que consumeixin doncs, d'acord amb el clima que tens, i etcètera. Bueno, podríem parlar molta estona. Sí, sí, sí. Vull afegir una cosa per experiència, no? Per... Vale. No, jo no, només un apunt. Bueno, una cosa és que només hem parlat d'energia, que és el que he dit al final, sí. No? Que en aigua i en materials i en moltes coses estem a les beceroles i ens queda molt per fer. I després només un apunt que per la pregunta penso que igual no ha quedat clar, que és que l'obligació de que els edificis siguin de consum gairebé nul només és per l'obra nova, eh? Només és pels edificis nous. Els existents, doncs, si es rehabiliten, també han de complir alguns requisits, però no és aquest estàndard, eh? Només volia dir una coseta de que em va passar en un edifici, que és a dir, vam fer separativa, pluvials, grises i fecals, però al final, com que no hi havia xarxa municipal preparada, diguem-ne, pum, tots s'unien al mateix punt. És a dir, tu pots tenir la bona voluntat, preparar tot l'edifici, però clar, diguem-ne, tot això és una petita revolució en tot el sistema sanejament d'un municipi, i això té uns costos importants. Una altra cosa és que aleshores tu puguis aquesta pluvial, diguem-ne, reconduir-la i generar dipòsits d'aigua, diguem-ne, en petits barris o petites zones de cases, i aleshores a partir d'aquí, doncs, bueno, aquesta aigua pluvial que hem agafat la bombeges per l'enjardinament públic, no? Però no deixa de ser una intervenció d'infraestructura municipal important, i això, clar, té un cost. Eh? Té un cost.
Haurem d'acabar perquè a les 8 en punt tanquen els llums, o sigui, i la porta, i si ens troben a dintre ho tindrem difícil. Bé, moltes gràcies i molt agraït per la vostra col·laboració aquí.